Donar començament a la jornada. Mentre feu les últimes xerradetes, a mi avui des d'aquest faristol només em toca donar-vos les gràcies per la vostra presència tots i totes i sobretot presentar els que faran la presentació oficial, que són les dues persones de màxima rellevància per lo que venim a presentar aquí, que és l'acord de Barcelona per l'ocupació de qualitat dins de les nostres files, que és la regidora Raquel Gil i el secretari general de la UGT de Catalunya, Camil Ros. I amb la qual jo, perquè ells puguin donar la benvinguda i la presentació de l'acte, ja li dono la paraula a la nostra regidora Raquel Gil. Endavant. Bon dia a tots i totes. Sempre començo igual, però és que és veritat, em fa molta il·lusió cada vegada que vinc aquí amb una xerrada, ja ho sabeu, perquè sí que és realment com tornar a casa. En primer lloc, agrair no només que ens convideu i que feu aquesta jornada, sinó tota la feina que esteu fent pel desenvolupament de l'acord Barcelona per l'ocupació de qualitat. El compromís que com a organització esteu fent amb aquest acord i amb el seu desenvolupament no és sinó la continuïtat de la feina que porteu fent des de l'àmbit sindical per la defensa d'una ocupació de qualitat. Crec que va ser l'any passat que parlàvem aquí també amb la jornada que vau fer el primer any sobre l'acord i explicàvem d'on sortia això i aquesta voluntat no només de treballar d'una manera diferent, sinó de trobar uns espais de trobada diferent. Ens vam poder posar d'acord amb les organitzacions patronals i sindicals, però també després amb tota una sèrie d'actors de l'ecosistema de l'ocupació sobre què volia dir l'ocupació de qualitat, que no va ser menor, no? Arribar a pactar un decàleg, que en aquests moments estem també intentant desenvolupar una eina que ens ajudi a mesurar aquesta qualitat de l'ocupació, entenent que el salari és una part important, que l'estabilitat és una part important, però que hi ha temes com la salut laboral, la democràcia, el lloc de feina, la conciliació, l'organització del temps de treball, l'accés a la formació, a la carrera professional, que també són elements que determinen aquesta qualitat de l'ocupació i que, per tant, quan fem aquesta mirada hem de tenir aquesta mirada transversal. També ens vam posar d'acord amb que hi ha tota una sèrie de desigualtats que travessen a la gent i que fan més difícil aquesta situació al món del treball i, per tant, també aquest accés a l'ocupació de qualitat. No és el mateix la situació ni de partida, ni de mig, ni de final de la gent jove, de les dones joves, de la gent més gran de 45, de la gent que té un origen divers, de la gent que té una condició diversa, i tot això són elements de desigualtat que amb les nostres polítiques públiques hem d'ajudar a millorar. D'aquí aquesta necessitat de poder sistemàticament anar revisant quins són aquests eixos de desigualtat i com podem entre tots plegats ajudar a que desapareguin i a que quan ens incorporem al món del treball ho fem amb millors condicions i amb aquesta possibilitat també de futur, que al final és el que ens garanteix un projecte vital amb condicions. Vam fer un primer pla d'acció, que acabava el 23, per desenvolupar totes aquestes polítiques, per posar en marxa propostes conjuntes, per explicar-nos què fèiem cadascú, per intentar més multiplicar els efectes de les feines que fèiem tant des de l'administració com des dels sindicats, com des del tercer sector, etcètera, etcètera, o de les altres administracions. Ara tindrem un pla d'acció nou que pretén continuar totes aquestes polítiques, però a més anar fent passos més enllà i incorporar alguns altres reptes. Tindrem un pla 24-25 que ens ha de permetre amb aquesta visió de 2 anys tenir una mirada una mica més sostinguda sobre què ha funcionat, on posem accent i què incorporem de coses noves, com per exemple tot el tema de les tecnologies al lloc de treball, de com la intel·ligència artificial, però no només, sinó la incorporació de les tecnologies, pot ser un element de risc, de
drets i de deures, però també ens genera oportunitats i hem de ser capaços també de veure quines són aquestes oportunitats, quines formacions necessitem, com ajustem també, no?, cadascun de nosaltres, la nostra acció, sigui l'acció política o l'acció sindical, amb aquest nou paradigma també d'intervenció. Continuem prioritzant, no podia ser d'una altra manera, l'atur juvenil. En aquests moments a la ciutat de Barcelona, a Catalunya i a Espanya també, però a la ciutat de Barcelona especialment, tenim unes dades d'atur molt bones. És veritat que hi ha qui comença a dir que tenim atur estructural, jo i crec que amb això coincidirem amb molts a la sala, sempre dic que mentre hi hagi una persona que busqui feina i no la trobi, no és estructural del tot i per tant no podem baixar la guàrdia i hem de ser molt curosos amb com fer la nostra feina. Però és veritat que tenim les dues puntes des del punt de vista generacional que continuen sent les que tenen més problemes al mercat de treball, o bé els joves o bé les persones més grans de 45-50 anys. Estem treballant conjuntament amb vosaltres i aquí l'Avaló també és un dels actors que ens ha anat acompanyant amb tot aquest camí, un nou pla de foment de l'ocupació juvenil, que en els pròxims mesos estarem en condicions també de presentar-ho amb tota una sèrie també de mesures i de bateries que tenen a veure amb l'accés al mercat de treball, a la formació, com dèiem abans també, no?, a la millora de l'ocupabilitat dels i les joves de la ciutat i que estem segurs que també ens ajudarà, com va fer el pla anterior, a donar resposta amb aquesta situació. Com deia també el de les persones de més de 45 anys. És veritat que les dades d'atur són bones, però també és cert que més del 50% de les persones que estan aturades són persones més grans de 45 anys. I en un moment en el que des de molts sectors ens diuen que no hi ha persones preparades, que no es troben persones que vulguin treballar, és evident que hi ha dos elements. Un és quines són les condicions laborals a molts d'aquests llocs que no troben feina, però també en sectors on les condicions de treball són millors i aquesta dificultat, i per tant el que no té cap sentit és desaprofitar talent i persones que estan disposades a treballar i que a més aporten ja un bagatge professional que pot ser molt interessant. I aquí una altra vegada temes com la formació, l'acreditació de competències, amb la qual vosaltres també sou actors importants, seran molt importants. No cal que us recordi que entre totes les bretxes, la bretxa de gènere és per nosaltres també una prioritat que compartim i que hem de continuar treballant. Si no té sentit desaprofitar el talent sènior, molt menys el talent de més de la meitat de les persones que formen la nostra societat i, per tant, amb possibilitats de treballar o d'aportar. I aquí continuarem trobant també eixos amb els que treballar. Per nosaltres, des de l'Ajuntament, tenir una eina com aquest acord ens ha d'ajudar i és una eina important per fer un canvi de model productiu. En el cas de la ciutat, una diversificació econòmica que posi en valor aquells sectors que hi ha a la ciutat que generen ocupació i que millorin aquesta ocupació, com pot ser el del turisme, però que també ens ajudi a tenir una menor dependència, augmentant també altres sectors amb més valor afegit, que generen més qualitat a l'ocupació i que ens poden situar millor no només com a ciutat, sinó també com a ciutadans i ciutadanes d'aquesta ciutat. Per tant, crec que avui farem conjuntament un repàs de moltes d'aquestes feines i ens va molt bé tenir aquesta trobada anual per fer una parada i per veure on estem i cap a on anem i a més poder compartir i acabo com començava agraint que la UGT no només participi amb les diferents taules que tenim i aporti i sigui un dels motors, sinó que després ens ajudi a fer a través de vosaltres, a través també de tota l'organització, a fer transferència de tot això que treballem en aquests espais, que no es quedi en una taula, sinó que arribi després a les empreses, que arribi després també, en el nostre cas, a les administracions, amb tots aquells que ens hem d'ocupar de l'orientació laboral, de com fem aquesta relació, no?, entre el món del treball, el món de la formació, amb el que vosaltres heu sigut capdavanters i que és, sens dubte, una de les eines que ens ha d'ajudar amb aquest element de transformació. Per tant, moltes gràcies, amb ganes de sentir i, com sempre, agraïda que em deixeu pujar al faristol i parlar, encara que feia, jo crec que tinc sensació d'estar en un comitè nacional, també us ho haig de dir, mirant les cares i el lloc, però en tot cas, gràcies per la feina que feu i gràcies per la feina que continuarem fent plegades. I em sembla que em toca donar-li la paraula al nostre secretari general, el Camil Ros. Bé, bon dia. Gràcies per estar avui en aquesta jornada de les moltes que fem en l'àmbit de la regió metropolitana, perquè també per fer acció, no?, i acció sindical, doncs la bona acció és la que està pensada, la que està debatuda i la que es construeixen noves alternatives. Perquè parlar avui, doncs, de l'ocupació
juvenil, la feina dels joves i la feina de les persones immigrants, jo crec que és dels dos grans reptes més importants que tenim, ja que joves i immigrants, també podíem entrar en altres elements de gènere, però joves i immigrants segurament són els que pateixen una situació més de precarietat laboral, malgrat que hàgim aconseguit doncs, moltes millores en l'àmbit de la implantació de la reforma laboral, però encara queda molt per fer, i més a una ciutat com a Barcelona, no? Perquè tota la pressió que hi ha al voltant de les grans ciutats, avui no parlem del tema de l'habitatge, però el tema de l'habitatge està sent determinant per la forma de vida de moltes persones, no? A Barcelona, però no només a Barcelona. I per tant també és un element important. Quan fem que la gent tingui un salari correcte per senzillament poder-se independitzar si li ve de gust, anar a viure sol o anar a viure en parella, ara no pot a Barcelona ciutat, en la majoria dels casos, una persona jove, si no és que és de casa bona, no? O ha pillat una herència d'aquestes indirectes o qualsevol cosa. Això és una realitat que abans podies anar amb uns barris o altres, però ara no pots. No pots a Barcelona, no pots a Girona, no pots a Tarragona, no pots a la majoria de grans ciutats. I aquest és un element determinant a l'hora d'entendre per què també la gent jove, doncs moltes vegades cada cop està més fora dels radis més polititzats, dels més mobilitzats, dels més informats, perquè veuen que allò que parlen d'altres no va amb ells i amb elles, no? I per tant jo crec que és un gran repte. I el millor repte és que tinguin feines estables i dignes. I aquesta és la primera fase de la integració social. I en l'àmbit de la immigració, una situació encara pitjor després d'aquest cap de setmana, no? En què el debat de la immigració pues, només ha estat per part de l'extrema dreta, digue-li catalana o espanyola, al final les dues extrema dreta. I per tant, tornar a agafar allò que Catalunya pràcticament no havia agafat, la immigració com un element de discurs xenòfob per treure vots, doncs, per desgràcia, s'està començant a arrelar, no? I la normalitat de les feines, els ajuts i tot això, doncs és un tema que a nosaltres ens preocupa. Ens preocupa tant que estem analitzant les propostes i declaracions que han anat fent aquest parell de partits durant la campanya electoral i plantejar si cal doncs, alguna acció jurídica també contra ells, no? Per frenar aquesta situació. Per tant, més enllà de les denúncies de Combrata, la dreta, l'extrema dreta, totes aquestes qüestions, la millor feina que podem fer en el dia a dia és la integració i els salaris dignes de la gent jove i de les persones immigrants. Per poder arribar a final de mes, per tindre una vida digna i que amb la gent jove pues, es puguin plantejar que poden trobar feina allà on viuen o en el seu entorn i que no és, com en alguns casos, en certes qualificacions, que per trobar feina és més fàcil comprar un bitllet de Vueling que presentar un currículum amb una empresa, no? Perdent la descapitalització de persones que han estat formades i invertides en un sistema públic d'educació. Per tant, és una qüestió molt transversal i molt de fons que hem de poder treballar i especialment amb les persones joves. Perquè segurament hi ha moviment hippie, eh? Però jo crec que ja quasi no n'hi ha. Per tant, quan comparteixen pis no sé quants joves, no és perquè els agradin i hagin tornat les comunes, no? Sinó és que senzillament perquè no es poden llogar un pis, no? Aquí a mi sempre m'agrada fer l'exemple de Barcelona ciutat que hauríem de fer un Henry Ford, no? Henry Ford què va fer? A part de dir que volia que els seus treballadors poguessin comprar els seus cotxes, que això és amb el que es va quedar, no? O el que coneixem la majoria, no? Nosaltres diríem, doncs nosaltres volem que una persona que treballa a Barcelona pugui viure a Barcelona. No? Podríem fer el mateix. Què va fer en Henry Ford? Va reduir la jornada de treball i va doblar el salari. I així li va baixar l'índex d'absentisme laboral i li va augmentar
la productivitat. Això el 1914, vull dir que ens pensem que ho hem inventat no sé quantes... Quina és la conclusió? Hem de repartir el treball de Barcelona, de l'àrea metropolitana de l'UTANS, hem de repartir el treball i hem de cobrar més. I hem de treballar millor, amb millors condicions de treball. I aquestes coses tan simples, que a vegades sembla que les dius així, i queden d'allò, doncs sí, s'han de pujar els salaris. Si pugen el nivell de la vida, si puja el nivell de l'habitatge, si puja el d'allò, s'ha de pujar els salaris en aquesta equivalència. I en un moment en què és veritat que es creen noves feines, que d'altres es reciclen, que d'altres d'allò, amb la intel·ligència artificial, les noves tecnologies i tot el que tenim al voltant, no només han de servir per poder treballar millor, sinó també per treballar menys, perquè els nostres índexs de productivitat, no només a les fàbriques, sinó també a les empreses de serveis, doncs millorarà i en tot el sistema públic. I per tant, jo crec que des de les organitzacions sindicals i els governs d'esquerres, que esperem que hi hagi governs d'esquerres a tot arreu i que puguem continuar en aquesta línia de recuperació de drets i de millor benestar, hem de fer aquest treball de fons. Hem de combatre l'extrema dreta i totes aquestes coses, però la millor manera des de les esquerres de combatre l'extrema dreta és que la gent tingui un treball digne, una vivenda digna i un estat del benestar digne. Moltes gràcies. Bé. Moltíssimes gràcies a tots dos, moltíssimes gràcies a tots. Moltíssimes gràcies, Camil, Raquel. Ara jo faig una mica de conductor de la sessió. Crec que els primers ponents, que són la Laura Bonet i el Javier Rodríguez, que ja estan presents, preparats amb els seus cascos micro, podran prendre seient. Ells ens parlaran sobretot del tema de la problemàtica de la joventut. Però mentre agafen el seu seient, voldria donar-nos les gràcies a tots els companys i companyes de Barcelona Activa, de l'Ajuntament de Barcelona, de l'amic de l'IFO, que esteu acompanyant-nos, sobretot perquè us agraïm molt la vostra presència, igual que la resta de delegats i delegades, però en especial també li faré un recordatori al nostre president del CTS, Toni Mora, que sempre està amb nosaltres, no falla mai, és un fiel seguidor dels nostres debats. Però, com deien bé la Raquel i el Camil, avui el que volem és debatre. I per això, informar-vos que estem gravant tota la sessió perquè estarà penjada a la nostra pàgina web perquè quedi constància, sobretot perquè tothom pugui entrar a veure el que estem dient, pensant i debatent en aquest acte. Amb la qual cosa, us dono la paraula Laura Bonet, portaveu de la Avalot de la UGT de Catalunya, i Javier Rodríguez, comissionat de joventut de l'Ajuntament de Barcelona. Gràcies. Bueno, bon dia a tots i totes. Jo abans de començar sí que volia fer un agraïment a la UGT de Catalunya, també a Barcelona Activa i a la Regidoria d'Ocupació de l'Ajuntament, no només per la celebració d'aquesta jornada, sinó per haver inclòs la joventut i la situació dels joves i les joves de la ciutat a nivell laboral. Per mi, parlar en aquesta sala em porta molts records i és una mica el testimoni dels vincles entre la meva tradició política, la tradició política de la que vinc, i aquest sindicat, la UGT de Catalunya, i per tant, estar aquí és com estar a casa. I dit això, Laura, jo crec que hauríem de començar a parlar, abans de res, de com està l'ocupació juvenil a la nostra ciutat, a Barcelona. Com comentava la regidora, en aquests moments ens trobem amb un atur molt baix, ens trobem en un atur del 6,1% i això no s'ha traduït de la mateixa manera en el cas de les persones joves. Estem en un 21,2% d'atur juvenil. Aquesta situació, evidentment, precaritza el currículum de les persones joves i ho podem veure amb els testimonis de la crisi econòmica de l'any 2008. Les persones nascudes als anys 80 a 90, evidentment, han estat les que més han començat a patir aquesta precarietat que encara perdura. Jo no sé, Laura, quina és la valoració que pots fer tu també d'aquest estat de l'ocupació juvenil? Sí, se'm sent? Ara. Vale. Em sento molt forta, eh? Vale. Estàvem dient que l'atur és algo tan estructural que sempre és el doble en les joves que en la població en general, que és algo que hem d'atacar transversalment i hem de veure com ho fem, perquè sí que és veritat que és algo que perdura en el temps. Per tant, hem de començar a plantejar-nos el per què i començar a atacar-ho des d'aquí. Home, si nosaltres mirem l'estructura de la població jove de la nostra ciutat, veurem que és molt diferent a la d'altres grups d'edat.
tenim més estudis superiors que els altres grups d'edat, tenim un 40% menys d'ingressos que la mitjana de la ciutat de Barcelona, és a dir, ara mateix estem sobre uns 18.000 euros a l'any, i a més tenim molta més diversitat, perquè ens trobem, per exemple, que les persones joves ara mateix es declaren molt més, per exemple, membres del col·lectiu LGTBI, o que la majoria han nascut a l'estranger o són fills de pares estrangers. És a dir, totes aquestes discriminacions que travessen, no?, a la societat i que acaben influint també en l'entrada, no?, del mercat laboral, com comentava la regidora, doncs en el cas de la població jove són més pronunciades, no? Són més propenses també a patir aquestes discriminacions. I per tant, jo crec que hem de canviar la mirada, no?, que tenim com a societat, precisament pensant que les persones joves estaran molt més atrevessades per totes aquestes discriminacions. No? I és una mica contraintuïtiu el fet, no?, de que tinguem, doncs, més estudis superiors, però tot i així un 40% menys d'ingressos. Això ja vol dir que el fet de tenir estudis superiors no és la garantia, no?, d'uns ingressos superiors. I jo crec que també hem d'assumir això i començar també a dibuixar el mercat laboral precisament, o el mercat formatiu en aquest cas, precisament tenint en compte que ens hem de centrar en com aquestes persones desenvoluparan la seva carrera professional i no tant en la formació que tindran. És a dir, no tenen per què arribar a la universitat les persones joves, sinó que també poden formar-se tècnicament, perquè la formació tècnica, la formació professional, no?, a nivell de grau superior, també, no?, és una formació de qualitat i pot acabar repercutint en els ingressos d'aquesta persona. Jo crec que al final la base, no?, la clau de tot això sí que està, no?, en com formem aquestes persones, però també en com el mercat laboral està dissenyat, no?, per donar-los cabuda i fer aquesta entrada. Perquè si no fan l'entrada a temps, després, no?, el seu currículum, com deia abans, doncs, ja comença perjudicat d'entrada. Jo crec que això és un dels elements. I crec que ja que tenir clar que en el mercat laboral en què ens trobem, ser jove ja és un risc de situació de vulnerabilitat. Per tant, ja partim des d'aquest desavantatge. I com tu deies, si ja ens comencen a travessar tots els altres eixos, la veritat és que com que anem sumant, no?, punts per ser encara més precàries. Vull dir, com a joves ja partim d'una precarietat estructural, com més pugem, més precarietat. I ja no solament estem parlant de precarietat laboral, sinó d'algú molt més enllà, que és la precarietat vital, no? Perquè sí que tota aquesta situació, tot aquest mercat laboral és precari en si mateix, però tot això influeix i té una relació directa amb tota la precarietat vital en la que vivim, que és en tots els àmbits de la nostra vida. Sí, sí, de fet, enllaçant amb això, i ho comentava abans, no?, el secretari general, clar, quan una persona jove dedica 40-50 hores, no?, a la seva feina per un salari que no li permet ni tan sols, no?, emancipar-se, tenir el seu projecte de vida, que ha de seguir depenent dels pares, no?, que a vegades ens emancipem, no?, i seguim que els pares han de seguir, no?, fent els tàpers als seus fills, estem a un nivell, no?, que realment un sou que podria ser considerat decent ara mateix no arriba, no?, i no arriba quan la base de la classe obrera, per exemple, doncs, tenim un punt de partida, doncs que ens és molt més difícil, no?, desenvolupar aquest projecte de vida. Jo crec que tots aquests plantejaments, no?, a part de lamentar-nos, ens han de fer plantejar-nos quines són les condicions laborals que s'estan fent. I ara, i jo crec que és positiu, el govern d'Espanya està començant a parlar de que el problema són els salaris, de que el problema en aquest país són els salaris, no? I precisament, si no solucionem aquest problema de base, aquest problema estructural, i més en una ciutat com Barcelona, que és una ciutat difícil, és una ciutat on és difícil, no?, desenvolupar un projecte de vida, doncs evidentment les persones joves quedaran totalment excloses i quedaran fora. Sí, sí, és un punt important, evidentment, però no tenir més salari a vegades no és, vull dir, no sortim de la precarietat vital de la que estàvem parlant. Vull dir, el poc reconeixement a la feina, la inestabilitat també del mercat, tot això també fa i influeix en el projecte de vida, perquè al final el nostre problema com a joves és que no podem fer aquest projecte de vida, no podem ni pensar-ho, no? És com les joves avui en dia no tenen filles. Per què no tenen filles? Igual, perquè no es poden plantejar. Ja no sol la part econòmica, sinó en el projecte de vida en el que es volen desenvolupar. Llavors, no trobar feina, que aquesta sigui precària, la subocupació, salaris baixos i el poc reconeixement és una part important
de la nostra precarietat, però també, el que dèiem, no poder emancipar-nos, no tenir un habitatge digne, no poder estalviar, haver de triar entre les necessitats, no? He d'anar al psicòleg o me'n puc anar al cine? Pues has d'agafar i dir fins on arribo, no? O simplement el que cada vegada estem més exposades a les noves tecnologies, a les xarxes socials, i cada vegada més aïllades i més a casa, amb una solitud no desitjada. Això fa que les nostres necessitats socials, les nostres relacions interpersonals, tampoc siguin de qualitat. I això fa que també estiguem en aquesta precarietat, en aquesta solitud no desitjada, que realment afecta molt la nostra salut mental. Sí, de fet, tampoc em vull imaginar, un dels temes que volíem tocar, per exemple, era el tema de les diversitats i que abans hem passat una mica per sobre, però tampoc em vull imaginar quina és la situació, no, de les persones que tenen, doncs, aquesta diversitat. Ara mateix, per exemple, hi ha una bretxa d'origen, no, a nivell formatiu de quasi 7 punts. Això significa que si els teus pares són d'origen divers, els teus pares no tenen la nacionalitat espanyola, tens menys possibilitats d'acabar, no, els estudis obligatoris amb èxit. No? Jo crec que això, doncs, evidentment és preocupant i està molt bé que els poders públics, doncs, ens ho posem com a responsabilitat. Tant Barcelona Activa com l'Ajuntament de Barcelona, el Pla d'Adolescència i Joventut, és un dels eixos que treballa, no? Aquesta interseccionalitat, precisament entesa com que el teu eix de discriminació, diguem-ne, no ha de ser la llosa, no?, que no et permeti desenvolupar el teu projecte de vida. I ara mateix això està passant, no? I crec que a tots ens interpel·la, no?, haver de donar, doncs, aquestes respostes. I el mateix també, i ara em poso el barret de LGTBI, el mateix també amb el col·lectiu LGTBI. En aquests moments, no?, les persones trans a nivell internacional, perquè no acostuma a haver-hi moltes dades, no?, a nivell Barcelona o a nivell Catalunya, però sí que tenim dades a nivell internacional, la immensa majoria, doncs, ha tingut problemes per trobar feina, un 16%, només un 16% diu al seu lloc de treball, no?, que és trans, per exemple, o fins i tot un 37% han estat directament discriminades, no?, en aquesta cerca de feina. Per això, per exemple, Barcelona Activa treballa des dels diferents eixos, i per això Barcelona Activa, per exemple, doncs, treballa l'eix de l'ocupació femenina, treballa l'eix, no?, de les persones d'origen diversa, s'han establert grups molt innovadors, per exemple, de gent que fins i tot encara no pot trobar feina regular, però se'ls està preparant per quan trobin aquesta feina regular, i treballa també l'eix que us comentava de les persones trans amb transocupació, no?, que és una iniciativa que, de fet, el que té són els índexs d'ocupabilitat i els índexs d'inserció, i jo crec que hem de posar en valor aquesta agència perquè, precisament, si no tenim en compte totes aquestes, no?, discriminacions, doncs seran precisament, no?, engreixaran, diguem-ne, aquestes dades d'atur, perquè precisament són els grups que més ho pateixen, no? I, no sé, bueno, sobre el tema de la interseccionalitat, jo crec que tu també tens... No, crec que ja aquí ja ho has dit tot. Que m'hem embalat. Pues sí. Bueno. No, però que és això, que al final hem de treballar també tots aquests eixos, però d'una manera també molt transversal i atenent a les necessitats de cada un d'aquests col·lectius. Però tenint en compte aquesta, que la base i la principal discriminació de les joves és pel simple fet de ser joves i que és per edat. I que hem de parlar i posar en valor que això i aquesta discriminació existeix, perquè sempre parlem, no?, de l'edadisme com d'aquí cap amunt, que sí, que existeix, però no li posem nom a la discriminació que patim les joves. Per tant, jo crec que hem de començar per aquí i ficar el valor en què patim aquesta discriminació també. Sí, de fet, hi ha un terme molt interessant que és l'adultocentrisme, que és una manera diferent d'entendre també aquest edatisme, que és precisament, no?, que el món està preparat per la gent que està en edat adulta. I això vol dir el que us comentava abans, no?, de les puntes. Tant les persones joves com les persones grans acaben sent excloses d'un món que està preparat per les persones que estan en l'edat més adulta, no?, doncs d'uns 35 a uns 60 anys. No? I tota la gent que queda, no?, als extrems, doncs, no té, doncs, l'atenció que es mereix o no es dona resposta, al món no està dissenyat per aquestes persones. Jo crec que això al final s'acaba traduint en aquest nou paradigma de com les persones joves interactuen amb els llocs de treball. Ara no, als mitjans de comunicació surt molt això de és que los jóvenes no quieren trabajar, és que los jóvenes ja no aguantan nada, és que la generació de cristal ja no tira. No, simplement és que si el fet de dedicar tota la meva vida
a guanyar un sou que no em permet desenvolupar el meu projecte de vida, quin és el plantejament que he de fer jo amb aquesta feina? Quina és la relació que he de tenir jo amb aquest lloc de treball? No? I jo crec que al final pot semblar malament, però és precisament aquesta manera de plantar-te tu, perquè si el sistema de fet no et permet tenir uns ingressos decents, doncs com a mínim alguna cosa entre la relació contractual ha de canviar. No? I jo crec que al final aquest paradigma també ens pot portar a autoorganitzar-nos i a començar també a marcar les línies, no? I a marcar quins són els objectius que tenim com a joves. Oh, està clar. Vull dir, al final tenim també un sistema que ens culpa a les joves i així es diu, no? No voleu treballar. Bueno, com tu deies, igual hem de canviar la relació amb la feina. Estàvem dient que el món laboral ocupa gran part de les nostres vides, però també està canviant la manera de concebre la vida. Igual és una més a més. No vivim per treballar. I rec, apuntaves que clar, que el sistema no ens dona la seguretat necessària per acabar amb la precarietat aquesta de què parlàvem i que tampoc ens assegura aquesta salut mental, que jo crec que és el tema principal de les joves que ens falta. I per on podem començar? No? Pues jo crec que la manera de trencar tot això és, i que podem fer cada una de nosaltres, és trencar amb l'aïllament que el sistema ens fa estar, no? I crear nous referents. I clar, evidentment, des de la Balota i des d'aquí, el que diem és que hem de recuperar l'orgull de classe com a principal eina i organitzar-nos, evidentment, sindicalment. Sí, de fet, nosaltres a Joventut no hem percebut que l'organització juvenil des de la pandèmia no s'ha recuperat. És a dir, nosaltres teníem unes dades que ens indicaven que sobre l'11% dels joves estava organitzat d'alguna manera. Podia ser a la Balota, a una joventut política, però normalment era en el lleure educatiu. O sigui, els joves participaven, no? Principalment en el lleure educatiu, i hem passat d'un 11 a un 6%. O sigui, pràcticament la meitat. Ara mateix els joves cada vegada estan més sobre si mateixos, o sigui, no s'organitzen, no participen, no estan, no? De forma gregària participant en com millorar i canviar la societat. I això evidentment acabarà repercutint en com es defensen aquests drets. No? I jo crec que és important també seguir promovent aquest associacionisme però a tots els nivells. O sigui, ho fem amb el lleure educatiu, però també ho hem de fer, no? amb els sindicats de classe, també ho hem de fer amb les joventuts polítiques, perquè si no participes, participen per tu. Si tu no contribueixes a dir quines són les teves receptes, les receptes te les imposen, i això està claríssim. No? I nosaltres intentem, no? des de joventut, intentem arrossegar també a les persones joves que no participen, perquè tots sabem que participar no és per tothom, hi ha gent que no li agrada interactuar d'aquesta manera amb la societat i per tant també se l'ha d'escoltar, s'ha d'anar allà on sigui i se'ls ha de fer, bueno, se'ls ha de fer partícips, però el més important també, doncs, és evidentment promoure aquesta participació a nivell associatiu i també promoure aquestes organitzacions que són les que han transformat el món. Perquè al final les conquestes que s'han fet en aquest país i que es seguiran fent en aquest país tenen la base a les organitzacions i hem de tenir-ho molt clar. Ai, que al final la participació de la que parles és la base perquè les organitzacions puguem representar aquestes joves dintre les administracions, dintre les institucions i al final també impulsar aquests canvis des de dins. Totalment. I jo crec que al final també hem de començar a parlar dels espais que ocupen les persones joves. No? Jo crec que potser seria una de les conclusions. Comentava abans que si tu no contribueixes a decidir, decideixen per tu, doncs amb les persones joves passa el mateix. Si les persones joves no són allà on es prenen decisions, doncs difícilment es tindran en compte els seus problemes, perquè passa, per exemple, també amb el mercat de l'habitatge. Clar, la gent de 45, 50, 60 anys tenia una realitat diferent a l'hora de trobar habitatge i els debats en la seva època eren diferents. No? I això és una cosa que bueno, doncs jo ho puc veure també a nivell generacional. Si jo veig els meus pares, doncs als 27 anys tenien un pis de propietat a la ciutat de Barcelona, modest, era una cosa tal, però venint del no-res podien permetre's això. Ara mateix, venint del no-res, et quedes en el no-res. I jo crec que això és el que ens ha d'interpel·lar com a societat de dir, bueno, pues, quina és la solució que es proposa, però si no hi ha un jove allà, no? Com a mínim fent el diagnòstic, serà difícil que el tema estigui sobre la taula.
Bueno, i a part d'això, hem de començar a parlar de relleu generacional, hem de deixar i hem de cedir espais a les joves, però no solament en polítiques de joventut, sinó també en polítiques en general, perquè al final millorar des de, amb un eix juvenil les polítiques en general també significa la millora de la vida de les joves. Pues jo crec que amb aquesta idea ens podem quedar. I segurament hem llançat molts temes i jo crec que seria interessant veure si algú doncs, pot fer alguna reflexió o també doncs, fer alguna consulta perquè bueno, jo crec que pot enriquir el debat, no? I aportar altres mirades. Jo, mentre penseu si voleu intervindre, jo sí que volia fer una reflexió, o més, millor, potser una pregunta, perquè heu parlat d'un tema que sí que em preocupa, o sobretot ens preocupa com a societat, que és el tema de la salut mental. És a dir, és un fet, ho heu dit, però seria important recalcar de que els índexs de problemàtica social dins dels joves en matèria de salut mental estan pels núvols. Estan pels núvols. Els joves estan cada vegada amb una problemàtica més gran. Llavors, potser sí que hauríem de fer un espai, i de fet nosaltres preparem una xerrada per al proper mes sobre salut mental i sobretot del món jove, perquè entenem de que qui té més problemes a l'hora de trobar treball, qui té més problemes a l'hora de tindre una ocupació de qualitat, també té més problemes a l'hora de la seva salut mental. I per això heu fet aquesta reflexió, si la voleu agrandar, m'encantaria, i si teniu alguna paraula algun dels companys, si voleu explicar-vos una miqueta més, potser. Bueno, com hem dit, vull dir, el context en què hem intentat explicar així enllaçant els temes, al final és el que ens porta a no tenir aquest benestar en la nostra salut mental, no? Però i la idea, no, que se't ve al cap és igual, per tenir una bona salut mental has d'atacar a la precarietat en la que vivim, però també hem de tenir clar que és algo molt a llarg termini. Per tant, la idea aquí també seria posar recursos en prevenció perquè les joves poguéssim detectar els problemes i fer-los front, però també ajudar amb ajuda professional, perquè al final està sent un privilegi de classe tenir una bona salut mental, perquè no ens la podem permetre i el públic està clar que no està funcionant. Llavors, en quant a la salut mental, pues, sí, hem de sortir de la precarietat per poder tenir una salut mental, una bona salut mental, però mentre igual hi ha que anar posant parxes. Sí, jo una mica en la mateixa línia. Jo vull posar en valor també que, per exemple, des de l'Ajuntament de Barcelona, tot i que no tenim la competència, no, en matèria de salut, sí que tenim espais de benestar emocional, perquè sí que hem detectat, no, que des dels instituts, no, quan el jove comença a ser doncs, adolescent, fins a la universitat, l'etapa universitària, la primera etapa laboral i demés, estem notant, no, aquest creixement i hem posat un servei molt ambiciós, que atén més de 1.200 joves a nivell individual i 19.000 a nivell grupal cada any, però aquest servei es queda curt, perquè, perquè la demanda cada vegada és més gran, perquè cada vegada hi ha més dificultats, perquè els joves no es poden pagar, no, l'atenció privada a nivell psicològic, i per tant, tot i posar en valor aquest servei, doncs sempre s'acaba quedant curt. Jo crec que al final aquí hi ha una angoixa vital, no, de dedicar totes les teves hores, no, a un projecte professional i que aquest projecte professional no s'estigui traduint en que tu puguis tenir una vida digna. Jo crec que al final s'acaba reduint això, no? I al final moltes vegades l'actitud és de qui dia passa any empeny, no? Bueno, ja la joventut és una etapa transitòria, és una etapa que s'acaba, tots sortim de la joventut, perquè l'alternativa a sortir de la joventut ja sabeu quina és, no? I com tots sortim de la joventut ja passarà, no? Tots hem hagut de passar per això. Però la joventut no només és una etapa transitòria, és el present de molta gent i és on poses tu les bases del teu projecte de vida. La gent que passa la seva joventut en crisi econòmica, després té unes bases de la vida molt diferents a la gent que passa en època de bonança, i per tant hem de seguir, no, des dels poders públics promovent la base, que és el canvi de les condicions materials de la vida de la gent. Sí, a veure, jo voldria fer una mica d'incís amb el que ha comentat la Laura sobre el tema de la salut mental, i jo que estic en una associació, bueno, de pares per
prevenir l'ús de les pantalles, del mòbil, en nens. Penso que últimament l'administració s'ha posat les piles en prendre mesures preventives ja en plan de salut mental, perquè després no ens trobem problemes de salut mental en joves i s'està doncs, començant a prevenir-ho des de molt petits. Però hi ha una generació, hi ha unes generacions que no vam tenir, no es va preveure els impactes que podrien derivar en salut mental de totes les xarxes socials, dels mòbils, smartphones, etc. Hi ha una sèrie de generacions que paguen el que encara no sabíem que vindria i quins efectes sobre doncs, TDA, bueno, hi ha un munt d'efectes sobre inputs, estímuls molt bèsties que reben els infants amb els mòbils. Aleshores, parlant d'ocupació de qualitat, que és el centre, no? Sí que és veritat que si els joves tenen més recursos, si els joves tenen més estabilitat, si tu pots fer un plan de vida, doncs tens un equilibri, tot això doncs, fa que també ajuda a que la salut mental de la joventut doncs, estigui millor. Jo crec que per part de l'administració s'hi hauria de posar també remei amb aquestes generacions perdudes, una sèrie d'ajudes, una sèrie de... El que comentàvem, no? La salut pública no acaba de funcionar amb el tema de les malalties mentals. No tens ajudes bones amb tema psicològic, etc. Per tant, crec que sí que s'hauria de mirar de que els que no han pogut tenir aquesta prevenció en edats molt, molt baixes puguin tenir ara i puguem rescatar aquestes generacions que sí que pateixen doncs, els impactes de tot això. No? I per altra banda, no deixem de vista que no oblidem el tema de la qualitat en l'ocupació, que seria un pilar molt important perquè la gent jove pogués estar millor i en millors condicions. No, totalment d'acord. O sigui, crec que al final són problemes comuns a totes les generacions, perquè al final el que hem parlat ara, no, de la falta d'estabilitat, del context precari, no, és el sistema al que vivim tots, interactuem tots, no, i totes les generacions s'acaben veient influenciades pels mateixos problemes. Potser, segurament, en el cas d'adolescents i joves, ho veiem més incrementat perquè estan en una etapa vital on les coses també afecten més. L'adolescència és una etapa complicada, tots la recordem, no? I segurament doncs, per això s'acaba posant el focus aquí, però és molt interessant la reflexió perquè al final ens interpel·la a tots i totes i a nivell de salut mental l'Ajuntament, per exemple, també vol començar a expandir altres grups d'edat perquè afecta a tothom. I és una cosa que si no dona resposta... la gent ho viu per dins i això, com a poders públics, doncs ens ha d'interpel·lar. Sí, sí. Que crec que també una peça clau és la creació de nous referents. Vull dir, aquestes generacions quins referents tenen? No? Quina idea de felicitat tenen? Quina idea de projecte de vida tenen? Pues ja està, no? Pues tenen aquests que són a través de la pantalla. Pues si en creem de nous, si en busquem de nous, igual tindran on mirar-se, on emmirallar-se i dir, pues igual, en vez de tirar per aquí, tiro per allà. Crec que això també és un punt clau en la salut mental de la gent. Jo em sento jove encara, no? I tinc la sort de tindre fills que són joves i sí que em dona molta por. Em dona molta por perquè abans em parlava en el José Luis de que jo amb 20 anys, 20 i poc, podia ficar-me en un pis meu de propietat amb una hipoteca, ¿vale? Pringava un munt d'anys, però sabies que podies arribar al final. Els meus fills, vosaltres, és molt difícil. Però és molt difícil jugar,
però ja el pis de propietat és missió impossible. I almenys aquí a Barcelona, potser a una altra punta de Catalunya, potser sí, però aquí a Barcelona, amb els sous que tenim, és impossible viure dignament. Impossible. I això és un tema que sí que m'ha agradat molt que l'has tret i crec que hi ha que posar el foco. I nosaltres tenim també la part de responsabilitat com a sindicats que firmen, signen els convenis, de que tenim que començar a ser valents, com ha dit Camil, de o pugem el sou o és impossible viure. És impossible. Amb un sou d'un oficial de primera, un grup 5 del metal, de 1.500 euros, que és un conveni estrella a l'estat espanyol, el conveni de Barcelona és un conveni on és la gent es mira, es compara, amb 1.600 euros no pots viure a Barcelona. I aleshores doncs, tens que fer això de compartir pis, estar en parella, aunque no vulguis estar en parella, perquè moltes vegades passa això, hi ha gent que no pot començar un nou projecte de vida perquè no pot directament, o sigui, és que és un problema i tenim que ser valents. I ja m'ha agradat molt quan has parlat del projecte de vida, que els joves no és que no vulguin treballar, sinó que al final diuen, què hago? Els joves no volen estar a casa dels seus pares perquè vulguin estar, perquè em fan el llit. Bueno, algú haurà, no dic que no, però la majoria el problema que tenen és que no poden fer un projecte de vida. I això és un tema que si de l'Ajuntament estem, els sindicats estem i això comença a pujar, doncs, segurament vencerem, però és complicat, ho tenim molt, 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 molt difícil. I no vull ser alarmista, però és així. I amb el tema de la salut mental, jo sóc el secretari general de FICA del Barcelonès i des de la FICA, des de la Federació d'Indústria de Catalunya, és un tema que s'estem prenent molt, molt en sèrio, perquè és una burrada les dades que hi ha de baixes, de depressió, de depressions dels treballadors i les treballadores. Fa uns anys això no existia, ara ja es fan els riscos psicosocials, no? Les avaluacions de riscos psicosocials. Lo voy a decir aquí porque estoy en mi casa, son una basura. Aquestes avaluacions bueno, pues limpian el expediente, ya está. Pero ni son serias ni, y moltes empreses no s'ho creuen. Y o apreten y nos lo empezamos a creer todos o tendremos un problema, porque realmente el estigma que tiene una persona, ya no digo un enfermo que tenga la desgracia de ser un enfermo mental, que oye, que es que los hay, pero igual que hay una persona que se hace un esguince, que se rompe un brazo o que se opera de un riñón, hay gente que pasa en lo largo de su vida por periodos donde mentalmente no está bien y no pasa nada. No es ni un blando, ni una blanda, ni fíjate este cómo está. Es un problema que tenemos que naturalizar y normalizar. Y les pasa a los jóvenes y a los no tan jóvenes, Entonces sí que ahí también me ha gustado cuando habéis hablado del tema. Y bueno, que sepáis que desde la FICA se está trabajando y en el futuro creo que lo vais a ver. Se va a hacer un trabajo especial, sobre todo nosotros más enfocados en el mundo de la industria, ¿no? Y ya está. Oye, felicidades por la ponencia. Gracias. Bueno. No dieu res? No, és que no puedo. Bueno, és que què podem añadir, no? Sí, sí. No, totalment d'acord. Pues, bon dia, no? Jo volia fer també una reflexió. Heu fet una diagnosi que comparteixo, no? de la situació dels i les joves respecte al món laboral, però una diagnosi sobretot basada en la perspectiva dels obstacles, no? Les dificultats i una realitat que és complicada, objectivament complicada. A més, l'heu argumentat amb dades, amb una reflexió molt, molt, molt sòlida. Però també, possiblement, es pot fer una reflexió també des de l'altra perspectiva, és a dir, les oportunitats o els punts forts que tenen els joves i les joves envers un món laboral que cada vegada està més digitalitzat, per exemple, que cada vegada incorpora més tecnologia. És a dir, és possible, m'agradaria saber si compartiu o si teniu una opinió al respecte, fer aquesta altra lectura. No? En quina mesura o en quins àmbits les persones joves poden aportar un valor que potser aquesta classe mitja a nivell d'edats és la que, diguem-ne, com tu deies, Javier, al voltant de la qual està dissenyat el mecanisme del món laboral, però també és possible, potser, que les joves tenen un sexto sentido, unes competències o unes actituds que poden ser realment imprescindibles, sobretot en un moment en què el mercat laboral està canviant i sovint les generacions més sènior
ens notem desplaçats, desplaçades, és a dir, hi ha un llenguatge, hi ha unes maneres de fer, hi ha unes realitats, hi ha unes tendències que possiblement aquí sí que els joves i les joves poden tenir una veu més realista, més sòlida, i poden ser realment un element de tracció en un moment de transformació on moltes de nosaltres que portem potser 20 anys en el món laboral, hi ha moments on perdem de vista el nord, no sabem cap a on anirà tot això. En canvi, els natius, les natives digitals tenen sovint una sensibilitat, una visió de les coses que pot ser un gran valor i crec que hauria de ser un gran valor per poder ajudar-nos, els que portem més temps en el món laboral, a trobar un camí que, torno a dir, a dia d'avui a vegades no és tan clar. Sí, a veure, jo estic d'acord en que hi ha moltes potencialitats i que les persones joves, el que comentàvem abans, no? Si tenen més estudis superiors, tenen unes certes característiques, són natius i digitals, etc., que poden ser positives pel mercat laboral i al final el que veníem a dir és que això vagi acompanyat d'aquestes garanties, no? De garanties de les condicions, perquè sense una cosa, l'altra no acaba de tenir bueno, no pot fer aquesta aportació, no? va coixa. O sigui, si tu tens moltes aptituds però realment a la feina no et sents valorat, doncs jo crec que al final la conseqüència és evident. Sí que és veritat que al final l'augment de la tecnologia, la societat, com estem ara mateix, jo crec que té potencialitat cap a la persona jove de com s'introdueix al mercat laboral i cap a on s'orienta, no? I això, bueno, però hem de tenir present que no tothom, no? Pot fer tots els camins, no tothom pot ser, jo per exemple no podria ser enginyer informàtic i estic convençut de que molta gent no podria fer determinades coses. Aleshores, sí que hem d'intentar donar una resposta global i crec que evidentment hi ha aquestes oportunitats, però es veuen moltes vegades troncades per aquesta diagnosi prèvia que hem fet, no? Clar, jo crec que sovint ens centrem, no, sempre en els problemes i mai en les oportunitats, que igual a vegades hauríem de donar la volta, però també és l'estat vital en la que estem les joves, jo crec, no? Que ho veiem tot una mica molt negre i crec que per sortir d'aquest estat d'angoixa que tenim, el primer és que aquestes oportunitats, primer veure-les, però això suposa que el mercat adult també ens doni pas. I és el que jo crec que no està passant, perquè sí, es poden valorar aquestes coses que podem aportar, però normalment no tenim aquest reconeixement en el mercat laboral. És com si tu ets natiu digital, doncs, tu portaràs xarxes socials. Però a part d'això no hi ha una verdadera introducció en les responsabilitats ni en els llocs de feina ni en l'ocupació de manera general. Vull dir, crec que hi ha que donar un pas al costat perquè puguem passar i això és el que està faltant al mercat. Al final les coses van de la mà, no? Al final les oportunitats han de venir acompanyades també, no? d'unes condicions, no? que ho facin tot més favorable, que el vent vagi de cara. Jo crec que això... Bueno, ja he vingut aquí al faristol per donar-vos les gràcies, perquè crec que ja no hi havia cap intervenció més, amb la qual cosa, moltes gràcies Laura, moltes gràcies Javier, moltes gràcies a tots els que heu participat. Sí, un aplaudiment per la nostra ponent. I mentre el nostre equip de tècnics, els nostres companys, col·laboren amb els ponents següents per posar-se els micros, les diademes aquestes, els presentaré. Ara parlarem una mica de col·lectius vulnerables i discriminats, com estàvem dient el Camil i la Raquel, col·lectius que han estat precaritzats en el món laboral, sobretot perquè d'algunes vegades, quan parlem d'ocupació de qualitat, tenim prejudicis, és veritat, insisteixen prejudicis i s'exposa a uns col·lectius diferencials en uns paràmetres de qualitat molt, molt baixos. Amb nosaltres està la Mariana Isla, que és la nostra responsable d'AMIC, l'Associació de Recolzament als Migrants i Immigrants de l'UGT de Catalunya, i està el nostre company Ramon Vargas, que és el responsable d'UGT FICA del Mont Calí, del Mont Gitano, aquí a Catalunya, UGT FICA Calí, Catalunya, a més d'altres entitats, i membre de l'equip de la Federació de FICA directament. Mariana, Ramon, agafeu joc per parlar-nos i sobretot per deixar-nos clar si veritablement
hi ha col·lectius vulnerables i discriminats a la nostra ciutat. Ui, que se me cae. Bueno, buenos días. Muchas gracias, Omar. Gracias por permitirnos participar en esta jornada. Gracias al Ayuntamiento de Barcelona y gracias a los que, a pesar de la lluvia y la Renfe, estáis hoy aquí. Nos ha tocado esta, la mesa que lleva el nombre de Colectivos Vulnerables y Discriminados. Creo que la dinámica va a ser un pelín diferente a la anterior porque, a pesar de nuestras similitudes, también tenemos nuestras diferencias, el colectivo migrado, el colectivo gitano, con lo cual intentaremos hacer un panorama de la situación de ambos colectivos para luego sí entrar en debate de las propuestas que se pueden hacer en conjunto. ¿Vale? A ver. En primer lugar, yo quisiera comenzar hablando del concepto muy general. También desvictimizar a las personas y empoderarlas, ¿no? Cuando hablamos de vulnerabilidad y discriminación hay que diferenciar, por un lado, las características intrínsecas de las personas que se convierten en vulnerables cuando se enfrentan a situaciones que no pueden, de las cuales no se pueden defender, pero por otro lado también porque hay un sistema que falla y que no las está protegiendo. Es decir, se rompe este desequilibrio. Todas las personas en sí tenemos la capacidad de ser vulnerables. Cualquiera de nosotros podría ser vulnerable. Lo que nosotros queremos enfatizar aquí es que la vulnerabilidad no es una consecuencia inevitable de ser extranjero o de ser de etnia gitana. No por serlo somos vulnerables. Somos vulnerables en el momento en el que el sistema deja de dar las oportunidades y de proteger por igual a todos sus ciudadanos. ¿De acuerdo? Esto se le conoce como la vulnerabilidad situacional. Si yo vengo de otro país, igual en mi país posiblemente no era una persona vulnerable, pero aquí sí. ¿De acuerdo? Abordar esta discriminación o esta vulnerabilidad tiene que hacerse desde dos perspectivas. Lo que se ha hablado ya en la mesa anterior y también lo mencionó la Raquel, que es poner en valor y empoderar la trayectoria de las personas migradas, los conocimientos de las personas de etnia gitana, etcétera, etcétera. Es decir, empoderarlas y poner en valor toda su experiencia. Pero también hay que mirar, y con mucho detalle, las políticas públicas que se está haciendo en relación a la integración de estas personas. Cuando hablamos de eso, no es solamente un tema de derechos humanos, sino también de cohesión y de crecimiento sostenible de una sociedad. El hecho de que estemos en la misma mesa, como decía al principio, pues no es una coincidencia, ¿no? Creo que ha sido hecho con intención y con buena intención. Porque quiero decir, a pesar de las diferencias que hay entre ambos colectivos, también comparten muchas problemáticas vinculadas con su integración en la sociedad en general y en particular con la integración del mercado de trabajo. Son personas que, o colectivos que están estigmatizados y contra los que hay ciertos prejuicios que pueden tener que ver con el origen de donde vienes, con la religión, con tu color de piel o con tu propia etnia, por ejemplo, ¿no? Son personas que sufren en algunos casos exclusión social y económica, que les cuesta mucho insertarse en el mercado laboral, que tienen dificultades para acabar dentro del sistema educativo, con la educación obligatoria, y en ese sentido también existe lo que es la discriminación institucional, no nos vamos a engañar. Una compañera, y esto es una anécdota, me decía hace unos momentos antes de venir para aquí, en un ayuntamiento ella hace asesoramiento de extranjería y le viene una persona negra, africana, y le dice, ¿y tú qué necesitas? Y le dice, un padrón. O sea, ¿por qué
probablemente sin mala intención, ¿no? Pero quiero que se vea que también existe este tipo de discriminación institucional. Por ser negro lo mandan con la asesora de extranjería cuando no es un tema de extranjería, ¿no? A veces estas cosas, estos pequeños detalles también hay que darles importancia. Y por último, lo que se ha comentado en la mesa anterior con bastante ahínco, que es el tema de la salud mental. Que esta discriminación pues, puede hacer que las personas que viven más en situaciones más precarias y marginales desarrollen ciertas dificultades de salud mental. Yo he traído datos porque creo que es importante saber de qué estamos hablando. Hace poco, hace unos días, leía, ya no sé ni en qué contexto ni en qué periódico, pero en algún diario, que le preguntaban a la gente aquí en Cataluña qué porcentaje piensas tú que hay de población inmigrada en Cataluña. Y la gente contestaba que alrededor del 40%. Eso es mucho. Pero lo que quiero que veáis es un poco la magnificación de lo que para algunas personas es un problema y cómo se magnifica. Entonces, creo que es importante centrarlo y saber exactamente de qué porcentaje, ahora sí me centro en la población migrada, estamos hablando. El año pasado, bueno, en el 2022, Cataluña fue la comunidad autónoma que más creció en número de población, alrededor de 140.000 personas más que en el año anterior. Y esto definitivamente se debe a la llegada de la inmigración, porque el saldo de la natalidad y los fallecimientos sigue siendo negativo, es decir, nacen menos niños que personas fallecen. Entonces, este incremento de población se debe principalmente a la crecida o a la arribada, a la llegada de personas de nacionalidad extranjera. Si miramos los datos a nivel estatal, en España viven 6,5 millones de extranjeros, que representan el 13,5% más o menos de la población. Si a estas personas le sumamos las nacionalizadas, es decir, personas de origen extranjero que ya están nacionalizadas españolas, nos subiríamos al 15,8%, bastante lejos del casi 40% que mencionaban las personas, ¿no? En la provincia de Barcelona viven 950.000 personas catalanes y catalanas de origen extranjero, que representan el 16%, es decir, que 1,6 de cada 10 personas de la provincia son extranjeras. Es curioso o interesante verlo también desde la perspectiva de comparándola con el resto de Cataluña, porque el 70% de la población extranjera reside en la provincia de Barcelona. Eso es un porcentaje bastante elevado. Y se ha incrementado desde el año 2000, claro, en el año 2000 ni siquiera había llegado la primera onada de gente, ¿no?, de que venía de fuera. La población de personas extranjeras ha aumentado en un 600%. A nivel de Cataluña, 1,9 de cada 10, es decir, un 19% son personas extranjeras. Ay, perdón, así está bien. Y en el área metropolitana de Barcelona, aquí me he equivocado de números, en Cataluña es el 17%, ahora sí, en el área metropolitana es el 19%, en los 36 municipios que la conforman. Y si nos vamos a la ciudad de Barcelona, ¿sabéis qué porcentaje? ¿Alguien diría un número? Los que trabajáis en la administración lo sabréis. Estamos alrededor del 23% en la ciudad de Barcelona. Es curioso porque en la ciudad de Barcelona, no lo tengo aquí el dato, conviven personas de 177 países diferentes. ¿Y por qué digo que es curioso? Porque ¿cuántos países hay en el mundo? ¿190 y pico? O sea, podríamos decir prácticamente que tenemos al mundo entero representado en la ciudad de Barcelona, ¿no? A nivel de la provincia, la mayoría de las personas extranjeras provienen de Marruecos, seguidos de Italia, con bastante diferencia, y aquí hacer un hincapié que 2/3 de estos italianos son de origen argentino, con lo cual, culturalmente hablando, son del continente americano, ¿no? Seguido de China, Pakistán, Colombia, Honduras y Rumanía. En Barcelona, sin embargo, los más representativos son los italianos, ¿vale? Nuevamente con la mayoría, bueno, sí, 2/3 de personas procedentes de Argentina. En cuanto al género, en la provincia de Barcelona hay una proporción ligeramente superior de hombres que de extranjeros que de mujeres.
pero esto tiene que ver con las procedencias también, porque los colectivos de Marruecos y de Pakistán, que son los mayoritarios, son muy masculinizados. En cambio, por ejemplo, los países como Honduras, la migración de estos países es mucho más feminizada. Y en cuanto a la edad, tenemos a un 80%+ que están en plena edad laboral. Un 15% son, no, sí, ¿cuánto que no lo veo? Sí, un 15% son menores y un ligero 3% son mayores de 65. Que algún día tendremos que poner la lupa también en este colectivo, porque la gente extranjera también envejece y también necesitará la protección que merece cuando le llegue el día de jubilarse y quizás aún no tengan las cotizaciones realizadas para jubilarse dignamente. Es decir, ahora probablemente no son un grupo muy representativo ni significativo, pero llegará el momento en que sea un tema a tratar también. ¿Por qué tanta gente en edad laboral? Porque evidentemente uno de los principales motivos para migrar es la económica. Según la OIT, en el año 2019 habían 169 millones aproximadamente de migrantes trabajadores, es decir, que 2/3 de las migraciones a nivel mundial son por cuestiones o por razones económicas. ¿En qué distritos viven en Barcelona las personas extranjeras? Mayoritariamente en el Eixample, en San Martí y en Ciutat Vella. Y si lo vemos por barrios, se concentran mayoritariamente en el Raval, en el Gòtic, en Sagrada Familia y en Poblasec. Ahora que sabemos de qué población hablamos, vamos a ver dónde se ocupan, dónde están trabajando estas personas extranjeras y en qué condiciones. En la provincia, estos son datos por provincia, en la provincia de Barcelona, la afiliación extranjera al régimen general representa el 73,2% de las cotizaciones de todos los extranjeros de Cataluña, porque si recordamos, el 70% de extranjeros vivían en la provincia de Barcelona, entonces más o menos la misma proporción trabajan también en la provincia de Barcelona. Las personas en régimen general se ocupan principalmente en estos sectores. El sector agrario, que los extranjeros representan más del 50% de los trabajadores en ese régimen, el servicio del hogar, que representan el 50%, perdón, y de ese 50%, el 90% son mujeres. ¿Vale? Luego, la hostelería, que los extranjeros representan el 37%, y la construcción, que representan casi el 25%. Eso es en cuanto al régimen general. Si vemos el régimen de autónomos, más del 40% de las altas en el sector de la hostelería son llevadas a cabo por extranjeros, son trabajadores autónomos extranjeros. En ese sentido, el 22% son en el sector de la información y las comunicaciones y en el comercio el 18%. Esto es bien interesante también de analizar más a profundidad porque los trabajadores autónomos también crean empleo, ¿no? Entonces, también tenemos un importante colectivo de personas extranjeras generadoras de empleo para otras personas. Esto lo pasaré, uy, qué mal quedó. Lo pasaré un poco rápido porque yo creo que son cifras que conocemos todos, pero tiene que ver con el tipo de contratos que se tenían las personas extranjeras antes de la reforma laboral en el año 2021 y los últimos datos que tenemos del año 2024. Igual que en la mayoría de la población, la reforma laboral en este sentido ha mejorado muchísimo la calidad de la contratación de las personas extranjeras. Han pasado de ser el 88% de contratos temporales a el 12 al 57% de contratos temporales a fijos. ¿Por qué es importante esto? Ya sabemos, porque si no estamos creando un mercado dual en el que tenemos personas con trabajos estables y seguros y personas con trabajos más bien precarios y susceptibles de ser despedidos en cualquier momento. En cuanto a la parcialidad de las jornadas, de las horas que trabajan las personas extranjeras, en este sentido no hemos mejorado mucho, porque hemos pasado de jornadas completas en el 2021 del 74% a jornadas completas a un 69%. Es decir, las jornadas completas en el caso de personas extranjeras se ha reducido
ligeramente, ¿vale? Aquí habría que hacer un análisis más profundo de saber por qué. Hay un tema vinculado con la normativa de extranjería, que no me voy a enrollar ahora, pero que podría haber afectado. Pero, en todo caso, que sepáis como pasa en general en el mercado, las mujeres son las más perjudicadas con la parcialidad y, además, con la parcialidad involuntaria, ¿no? Porque no son personas que desean trabajar jornadas reducidas, son personas que están trabajando jornadas reducidas mientras buscan un trabajo de jornada completa para mejorar su situación. Ahora, con esta fotografía, ¿qué pensaría si os dijera que el más del 43% de los extranjeros empadronados en la ciudad de Barcelona tienen estudios universitarios o de grado superior? Es un porcentaje bastante alto, ¿no? ¿Por qué quiero introducir el tema? Porque tal vez se está desperdiciando el talento aquí, en esta ciudad y en general en el Estado. Me parece que fue Raquel en su introducción que también habló del desperdicio, ¿no? De las cualidades. El concepto de desperdicio de cerebros es un concepto puesto por la Comisión Europea y se entiende como el no reconocimiento de habilidades y calificaciones adquiridas por un migrante fuera de la UE que le impide utilizar plenamente sus capacidades, su potencial, ¿no? Porque cuando hablamos de calidad del trabajo, no únicamente hablamos de la calidad en términos de condiciones laborales. No todo se reduce a horas de trabajo, salario, jornadas. También hay un tema de satisfacción y de posibilidades de crecimiento, ¿no? De potencial y de explotar lo que ya traes tú hecho, ¿no? Que es tu experiencia, tus estudios, etcétera, etcétera. Las principales conclusiones de... Esto era un estudio, perdón que no lo he dicho, que se publicó hace no demasiado en El País, que se hizo a nivel europeo y creo que las conclusiones en España son bastante interesantes y por eso he rescatado el estudio en sí, que decía que las principales conclusiones, así a grosso modo del estudio, tienen que ver, por ejemplo, con que casi la mitad de los migrantes con educación universitaria en Europa están cualificados para el trabajo que desempeñan. O sea, tenemos a la mitad de la población formada con estudios universitarios mayoritariamente que están trabajando en trabajos menos cualificados, que tienen el doble de posibilidades de ser despedidos antes que los nacionales, que hay casi una paridad en los niveles de educación de los nacionales, ellos le llaman nativos, a mí la palabra nativo prefiero llamarles nacionales, o los recién llegados, y que las mujeres migrantes con formación son las que enfrentan las tasas más altas de desempleo. ¿Cómo han hecho para medir el desperdicio? Es decir, ¿cómo sabemos si se está desperdiciando o no el talento en una sociedad? Se han utilizado tres criterios. La sobrecualificación, es decir, cuántas personas realizan un trabajo para el cual están sobrecalificados. El desempleo, cuántas personas con una alta formación superior están en el paro, y los salarios, es decir, se compara cuánto ganan las personas universitarias de nacionalidad del país en el cual se ha hecho la investigación, vamos a hablar de España, se compara con los universitarios extranjeros. En cuanto a la sobrecualificación, España, si lo ponemos en la lista de países europeos, está el quinto de los peor situados en cuanto a la diferencia de sobrecualificación que hay entre sus ciudadanos formados en un nivel superior y sus ciudadanos extranjeros en ese mismo nivel. En el caso de España, el 33% de los universitarios españoles está sobrecualificado, pero es el 54% de extranjeros que están sobrecualificados. Es decir, hay una diferencia de más de 21 puntos, que como os decía, está en el quinto lugar. Solamente nos preceden, no se ve ahí qué países son, lo tengo por aquí, Italia, Grecia, y yo no recuerdo quién más, porque no se ve en la presentación. ¿Vale? Ah, sí, Italia, Grecia, Noruega e Islandia, son los cuatro países que preceden a España en este sentido. Ahora, sí, hablamos de desempleo,
Claro, España, hay que mirar el conjunto del país, ¿no? España tiene una de las tasas de desempleo más altas de toda Europa, un 11,5% en comparación con el 6% del resto de la Unión Europea. Entonces, hablamos de un mercado de trabajo un poco más difícil en ese sentido para los extranjeros también, que tienen que competir por menos puestos de empleo disponibles, ¿no? Y muchos de estos extranjeros con formación al no encontrar trabajos porque hay una tasa de paro más elevada, pues son derivados hacia otros sectores. Y también hay que tener en cuenta que España tiene una economía poco diversificada, ¿no? Que depende mucho de determinados y de exclusivos sectores laborales, como en su momento puede haber sido el sector de la construcción y ahora es el sector del turismo, ¿no? Entonces también hay que diversificar nuestra propia economía. La tasa de paro de los inmigrantes con estudios universitarios es del 12,7% frente al 7% de los españoles con estudios universitarios. Un poco para que se vea la diferencia en la capacidad de inserción laboral. Y en cuanto a los ingresos, se han hecho comparaciones y un extranjero con estudios universitarios está, en términos de deciles, un escalón y medio por debajo de los universitarios nacionales o españoles. ¿De acuerdo? Ahora, me gustaría mencionar algunas de las dificultades o de los factores que dificultan el acceso de las personas extranjeras con estudios superiores a universitarios o no universitarios, que dificulta el acceso, ¿vale?, al mercado laboral de calidad. El primer punto del que me gustaría hablar es el tema del reconocimiento académico. Las personas extranjeras vienen de país de origen con una formación que luego aquí tienen muchas dificultades para que sean reconocidas. Y eso es un factor muy importante para una adecuada inserción laboral. Si hablamos de estudios universitarios, actualmente el Ministerio tiene un retraso de unos 50.000 expedientes aproximadamente por resolver, lo cual es una locura. Los trámites universitarios, las homologaciones o equivalencias universitarias están en más de un año en resolverse. Las no universitarias son un poco más ágiles, son competencia de la Generalitat, es un trámite un poco más sencillo, pero igualmente es lento. Y además, es un trámite engorroso, porque no es fácil de hacer, y es muy costoso a nivel económico, porque hay que legalizar documentos, hay que traerlos de origen, hay que traducirlos con traductor jurado, hay que pagar unas tasas que no son baratas, con lo cual son cosas que se van sumando y hace que sea más difícil que las personas puedan acceder a este reconocimiento. Que además es importante no solamente para la inserción laboral en el momento, es súper importante para la continuidad de los estudios. Nosotros enfatizamos mucho la idea de hacer homologaciones de bachilleratos y de ESO, porque igual no te va a facilitar mucho entrar a un puesto de trabajo, o sí, no lo sé, pero te va a permitir acceder a formación, como los ciclos formativos, que luego sí que te van a facilitar la inserción laboral. Entonces, es importante darle también peso a este tipo de homologaciones. Luego hablamos, como otro palo en la rueda, digamos, la discriminación y el racismo que pueden sufrir las personas, ¿no? Este tema, hay mucho por decir, pero a mí me pareció importante traeros también los resultados de un estudio, creo que veis el nombre ahí arriba, Discriminación racial por la cara en la contratación laboral en Europa. Es un estudio que se hizo a nivel europeo, bueno, a nivel europeo no, se hizo concretamente en España, Alemania y Países Bajos, en el que se analizó la respuesta que dieron 13.000 empresas, cómo respondieron 13.000 empresas a solicitudes de empleo con currículums ficticios que se crearon para la investigación, ¿no? Los solicitantes simulados, digamos ficticios, eran jóvenes que tenían el mismo nivel formativo, más o menos la misma experiencia profesional, con la diferencia que las fotografías que iban en los currículums, se hizo en países donde se utiliza la fotografía, eran fotografías de personas racializadas, es decir, de nacionalidad del país de estudio, por ejemplo, en España, persona de nacionalidad española, nacida en España incluso, pero racializada, ¿vale? Una de las principales
conclusiones de este estudio es que un fenotipo no blanco es un obstáculo importante a la hora de encontrar empleo para los europeos nacidos de padres inmigrantes. ¿Okay? Eso es la etno, lo tengo que leer porque es una palabra, etnoestratificación del mercado de trabajo. Tenemos un mercado de trabajo etnoestratificado. No sé si existirá de esta forma la palabra, pero sí. ¿Vale? Ahora, en el caso de España hay una particularidad en relación a los otros países, que son Alemania y Países Bajos, que es que en el caso de España parece ser que el tema de la etnia está muy vinculado con el tema ancestral. Es decir, es más difícil desligar el tema étnico del tema ancestral. Cuando digo ancestral, ¿qué quiere decir? O sea, que tú, ¿de dónde vienen tus orígenes, aunque tu etnia no sea la que comúnmente se asocia a ese colectivo, ¿no? Para entendernos, yo soy peruana y mi fenotipo probablemente no es el del típico peruano, pero por lo que recoge el estudio, por el hecho de ser peruano, aunque mi fenotipo no sea el peruano, también podría ser discriminada a la hora de buscar empleo. Es decir, que en los países de Alemania y Países Bajos sí que es más fácil darle este, o que el motivo de la no selección sea la etnia, en España es más difícil disociar eso con el origen de procedencia de la persona. Y que además en el momento en que se hizo este estudio, que fue a principios del año 2019, en España aún no teníamos un partido abiertamente xenófobo en el Parlamento como sí que lo tenemos ahora. O sea, eso quiere decir que puede ser que la cosa empeore en este sentido, ¿no? Voy acabando, El pobre Ramón que lo tengo aquí esperándome. Otra dificultad es la escasa red de soporte. Y aquí quiero hablar de dos tipos de redes de soporte. La primera, la red familiar o de amigos, que muchas veces ayuda, facilita a que las personas puedan conciliar la vida familiar y laboral para insertarse en el mundo del trabajo. Es decir, si estás sola con tus hijos o tu marido y tus hijos y no tienes una red como pueden ser los abuelos, que en España se utilizan mucho y se tiran mucho de ellos para cuidar a los niños, si no tienes esa red y no puedes pagar a una persona que te cuide de los niños, pues la inserción de calidad es difícil, ¿no? Pero por otro lado hablamos también de la red de contactos, de la red de contactos que te facilitan el acceso al mundo laboral, porque eso pasa tanto en extranjeros como en nacionales y en España y probablemente en todo el mundo, que es que el trabajo se mueve mucho por contactos también. Entonces, la red de contactos que tienen las personas extranjeras no son contactos de trabajos muy cualificados, con lo cual eso también hace que sea más difícil. Y ya por último, una dificultad más añadida es la ley de extranjería, que tiene sus cosas buenas, pero también tiene sus cosas malas. La ley de extranjería te obliga para regularizarte por el procedimiento que se llama arraigo social a estar 3 años viviendo en España. Hay que ser muy hipócritas para pensar que vamos a estar viviendo 3 años sin trabajar. O sea, todos saben y sabemos que esos 3 años las personas extranjeras trabajan en la economía sumergida. Eso te condiciona muchísimo. Y que luego la posibilidad de renovación de las tarjetas está muy vinculada al tema de las cotizaciones. Los extranjeros tienen que cotizar para renovar. ¿Esto qué obliga? A que tengas que cotizar sí o sí, donde sea. Y que la escala de prioridades de la elección de trabajo de las personas extranjeras sea la cotización antes que la satisfacción o la adecuación del empleo a tus capacidades, porque tienes que cotizar para mantener la regularización. Me voy a pasar un poco lo de la explotación laboral porque creo que lo tenemos bien conocido. Yo lo dejaría aquí de momento porque luego sí que traemos algunas ideas de cómo se puede revertir un poco la situación de la inserción laboral de las personas extranjeras y de la etnia gitana, es decir, algunas ideas que lanzaremos aquí como carta a los reyes y creo que las discutiremos mejor después, ¿no? Cuando el Ramón haya hecho también su presentación. Creo que tienes que pasar hacia la derecha. ¿Te lo paso yo? Yo tenía una relación de diapositiva muy, muy larga, ¿no? Aquí la tienes. ¿Cómo da? Esto ay, perdón. ¿Ya está? ¿Ya está? Sí, perdón. Sí.
Pero le voy a pedir a la compañera Mariana, sí, si es tan amable, que me lo pase directamente a la diapositiva. Ah, sí. Número 6. Tú dirás, ¿eh? Aquí. ¿Anterior? La anterior. ¿Esta? No, continúa, continúa. ¿Antes? Estoy yendo para atrás, ¿eh? La número 6. Es que no sé cuál es el número 6. Aquí. Nada, compañeros, yo creo que esta cifra a todos y a todas, como sociedad, como sindicato, gente progresista y gente de izquierda, a todos, como mínimo, no tiene que dar vergüenza. Esto no lo podemos permitir, porque esto exactamente es lo que quiere la extrema derecha. Esto es lo que quiere la extrema derecha. De esto se sirve, de que las personas gitanas no tengan una ocupación digna, no tengan trabajo de cualificado, y con esto se sirven de su discurso para a las personas que son de clase trabajadora impregnarlas con esta cifra y decirle que las personas gitanas no encuentran empleo, no quieren buscar trabajo, viven de las pagas y todo el tema relacionado con esto. Esto viene a raíz de la baja educación y cualificación que tiene la población gitana actualmente. Mayoritariamente la población gitana se dedica a lo que es la venta ambulante y apenas hasta el día de hoy se le están dando oportunidades de trabajo cualificado. Es muy, muy, muy complicado. Cuando estas personas encuentran trabajo cualificado, se le ponen miles de pruebas, se le ponen reprobaciones continuas y si salen buenos, los catalogan como el eslabón perdido. Es decir, una persona cualificada gitana que encuentra un trabajo, que cae bien, que tiene un trabajo de calidad, estas son las palabras, porque a mí me lo han dicho directamente, Ramón, eres el eslabón perdido. Bueno. Nosotros desde el grupo UGT FICA Cali luchamos en el ámbito laboral contra el antigitanismo. Un antigitanismo muy profundo que hay en nuestra sociedad, que todo el mundo aquí dentro de la UGT lo tiene que tener claro, claro como el agua. Y el único sindicato que está luchando contra el antigitanismo dentro de Cataluña y todo el Estado español es la UGT FICA Cali en la UGT de Cataluña, ¿vale? El resto de sindicatos, esta cuestión como segunda, ¿vale? A los únicos que le está importando la cuestión del antigitanismo en el ámbito laboral es a la UGT de Cataluña y a la UGT FICA, a nuestra federación. Que ha puesto a comandar este proyecto a un responsable como yo, que también soy miembro de la ejecutiva de la FIGA, soy responsable del sector bienes de equipo. Otro compañero mío es responsable, es secretario general de hospitales, de FICA Hospitales. Tengo otro compañero que es coordinador estatal de Gombarri, de una multinacional, y otra compañera que también es responsable de elecciones en todo el ámbito del Bajo Llobregat. Son personas súper preparadas, que estamos dando la talla en todos los sitios que podemos para combatir contra el antigitanismo, ¿vale? En colación con lo que comentaba el compañero Zafra, tuve la suerte y el honor de estar con él compartiendo, bueno, el honor y el trabajo que fue aquello. Aquello fue mítico, lo del convenio del Metal de Barcelona, que fue un beneficio para más de 200.000 personas en todo el ámbito de Cataluña. Participé y estampé mi firma. Estaba súper contento, ¿no? Después del trabajo, hostia, mira, acá, súper orgulloso, ¿no? De haber puesto mi firma ahí. Pero a los 5 minutos, compañeros y compañeras, cuento esta realidad porque es verídico, me llamó una persona gitana que estaba recibiendo un puro antigitanismo de la forma más severa en un ayuntamiento, en un gran ayuntamiento de Cataluña. Cuando me llamó y me lo comentó, me quedé de piedra. Mira, Ramón, me han intentado agredir, me han intentado farsear mi testimonio, me han intentado hacer, con perdón de la palabra, soy muy educado, pero lo siento, muchas putadas, ¿vale? Y nada. Dado la gravedad del tema, se lo consulté a mi superior, a mi secretario general, digo, Antonio, pasa esto, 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 esto. Llama tal. Llamamos al territorio, verificaron que las conductas de los superiores de esta persona, de esta trabajadora gitana, era verdad, lo intentaron agredir, le hicieron muy dentro del ayuntamiento, y todo fue verificado y todo fue verdad. En un gran ayuntamiento.
que debe ser el primer garante de las condiciones dignas de los trabajadores y trabajadoras en toda Cataluña. Pues nada, curiosamente, cuando llamé yo y vieron mi tarjeta y de dónde venía, a esta persona le quitaron una sanción que ya tenía interpuesta, y al poco tiempo ya esta persona la han hecho indefinida en el ayuntamiento. Qué curioso, ¿no? Pues esta es la realidad que hoy en día hay en Barcelona, en Cataluña, y las dificultades que entraña el pueblo gitano. Nosotros desde UGT Ficacalí, ¿vale? Y como también he hecho en la ejecutiva de la federación, a partir de ahora, aquí tengo algún compañero de la federación también que nos acompaña, vamos a pasar cláusulas de diversidad para que en todos los convenios que pertenece la FICA, ¿vale? Por ejemplo, el sector de la construcción, sector del metal, sector agroalimentario, sector químico, haya cláusulas de la diversidad para que cuando las personas racializadas llegan a los centros de trabajo tengan un amparo. Actualmente, como no seas que vaya a una empresa grande, estoy hablando de como sea, Agua de Barcelona, en la que yo trabajo, Gamo, personas que tienen una implantación sindical fuerte, las personas racializadas, también hablo de nuevo, tienen un desamparo totalmente súper, súper, súper. Lo que yo también quería remarcar aquí, porque lo tengo que hacer, hay muchas personas también en el mundo sindical que están fuera de aquí, de la UGT, ¿vale?, que encabezan banderas contra el racismo, ¿vale? También lo quiero hacer resaltar. Las personas que han puesto personas en la cúpula que luchan contra el racismo, la organización que ha puesto a estas personas importantes para manifestar la lucha contra el racismo, de todos los racismos, ha sido la UGT de la Cataluña, que me ha puesto a mí en la parte delantera. Otro sindicato ponen a personas, perdona que lo diga aquí, pero lo tengo que decir, en la Casa del Pueblo, en la Casa de la UGT, ponen a personas de segunda referencia. No ponen a personas, vuelvo a repetir, no ponen a personas de la cúpula en las manifestaciones ni llevan la bandera contra el racismo cuando son las manifestaciones contra el racismo. ¿Vale? Y los otros sindicatos deben mucho de aprender de la UGT de Cataluña, compañeros y compañeras. Por otro lado, ¿qué os voy a decir? Los niveles de educación de la población gitana son muy, muy bajos. Esto conlleva que actualmente opten a puestos de una escala salarial muy baja, lo que conlleva que no puedan comprar vivienda digna, que no tengan unas condiciones de vida dignas en comparación con la población mayoritaria. Los primeros brotes de políticas valientes para la población gitana, tanto de Cataluña como del Ayuntamiento de Barcelona, lo ha puesto encima de la mesa la UGT Fiscal y la UGT de Cataluña. Yo, como miembro del Consejo Asesor de la Generalitat de Cataluña del Pueblo Gitano, y mi compañero y primo Antonio Cortés en el Consejo Municipal del Ayuntamiento de Barcelona, donde se dijo, hay un montón de demandas de empleo, se necesitan fontaneros, se necesitan electricistas, hay mucha demanda en la industria. Por favor, acabemos con los programas de inserción laboral de peluquería, porque esto no va a ningún sitio, no son empleos cualificados. Apostemos por la industria, que son puestos de calidad y que garantizan que estas personas de mi etnia tengan una vida digna y a la vez contribuyen, compañeros y compañeras, a que el discurso de la extrema derecha aminore y tenga menos argumentos. He hecho un argumentario, compañeros y compañeras, muy, ¿cómo sería la palabra? Muy, muy efervescente, ¿no? Pero esta es mi casa, la casa de la UGT, la casa del pueblo y para mí la casa de la igualdad. Y me siento totalmente identificado con los valores de la UGT. Por lo tanto, compañeros y compañeras, yo, si quieres, lo voy a dejar aquí. Le paso también la palabra a Mariana por si hay alguna cosita más. Compañero. Vale. Lo que decía antes, ¿no? Algunas ideas de cómo podemos trabajar contra el racismo en todos los ámbitos. Me refiero al racismo por motivos de origen como por motivos raciales. Creemos, y en esto coincidimos el Ramón y yo, que desde la negociación colectiva se pueden hacer muchas cosas. Es la herramienta que tenemos, es nuestra arma, ¿no? Como sindicato.
Dentro de las empresas hay que trabajar, por ejemplo, programas de mentoría, que personas, empleados o trabajadores que ya llevan muchos años en la empresa acompañen en el proceso de inserción de personas nuevas que vienen de otros países. ¿Por qué? Porque les pueden ayudar pues, a enseñarles las dinámicas de la empresa, la cultura laboral que hay en esa empresa, pero también porque crea sensibilización. Que te acompañe, ¿no? El acercamiento, el conocimiento mutuo rompe los prejuicios y rompe un poco los miedos también. Hay que capacitar a las personas en diversidad. Así como capacitamos a personas en lo que es la discriminación por género contra las violencias machistas, capacitamos en brecha salarial, hay que capacitar también en discriminación racial. ¿Por qué no? Incluir en las contrataciones cláusulas específicas, por ejemplo, de no discriminación. Los propios empleados tienen que comprometerse expresamente a no discriminar. Ya sé que es un poco como decir, me tengo que comprometer a no matar, yo sé que no tengo que matar, pero hay que ponerlo sobre el papel, porque es una práctica que ocurre. Entonces, si el propio empleado, así como firma una cláusula de confidencialidad de datos, firma otra cláusula, igual puede ser interesante también. Y luego yo tengo algunas propuestas, pero ya más vinculadas con el tema de la inmigración propiamente, que es facilitar los procesos de reconocimiento académico. Nosotros, como entidad, AMIC, tienen dos programas que ayudan a las personas a homologar estudios. Uno desde el SAIER del Ayuntamiento, que ya son muchísimos años que lo llevamos a cabo, y otro con el Pla de Barris del Ayuntamiento de Barcelona, que lo estamos haciendo desde el año 2022. Que creo que se nos acaba ya este año y me da mucha pena porque es un servicio que funciona súper bien y sobre todo quiero decir que este tipo de los beneficios de programas como estos se tienen que medir en el mediano o largo plazo, es decir, no podemos valorar el impacto del reconocimiento académico en 2 años, primero porque en 2 años aún ni siquiera nos han resuelto los expedientes, ¿no? Entonces, ver cómo impacta cuando ya obtienen ese reconocimiento académico en la calidad de vida y en la calidad del trabajo de la ciudad es importante, ¿no? Y luego los temas de la ley de extranjería, que ya aquí no me voy a meter porque es abrir un melón, pero sabemos que nos vienen cambios también, nos van a modificar, vamos a tener un nuevo reglamento y ya veremos hacia dónde apuntan las intenciones políticas. Si hacia bien o hacia mal. No sé si tú quieres aportar algo más y si no abrimos un debate. También abarca lo que es la formación, tenemos colaboración con el Instituto Balmes, con la FLC, en estos momentos se van a desarrollar una serie de formaciones con personas de etnia gitana, a través de ahí entran en una bolsa de trabajo y con eso también optan a un empleo de calidad. Y algunas personas a través de la formación de la FLC, están trabajando en empresas de reconocido prestigio. Y una idea que estuvimos hablando con Ramón también cuando preparábamos esta intervención y que me parece que el compañero de la FICA también lo ha mencionado, tiene que ver con la evaluación de los riesgos psicosociales. Uh-huh. Hay que evaluar dentro de lo que son los riesgos psicosociales la discriminación. Uh-huh. O sea, porque evaluamos el estrés, evaluamos cómo te tratan los uh-huh. jefes y la carga de trabajo, pero hay que evaluar también si tú te sientes discriminado por tu etnia o por tu origen, ¿no? Es un elemento que pasa un poco desapercibido. Bueno, pues si os parece bien, daremos la palabra a todo aquel que quiera intervenir. Bueno, pues como antes, mientras os lo pensáis, yo... Primero de todo, las gracias tanto a Mariana como a Ramón y sobre todo porque, decía Ramón, yo me permitiréis que mi forma de actuar sea visceral y es que tienes todo el derecho, además de que nos da mucho gusto que lo hagas con esa visceralidad porque... estamos hablando de una problemática mucho mayor, no que la anterior, sino mucho mayor y más relevante de lo que nos parece porque se está radicalizando en toda Europa el racismo y la xenofobia y hablabais de una palabra que creo que es la importante que es estigmatización. Estigmatización no es lo mismo que racismo en el sentido de que en cualquier empresa cuando ven a una persona de distinta etnia, de distinto color, de distinta... ya toman una estigmatización de esa persona directamente sin mediar palabra. Es un hecho que existe. De hecho, el domingo se visualizó claramente que un 10% de los votantes votaron a 2 movimientos, votaron a más y seguramente en algunos están ocultados, pero el 10% de los diputados del Parlamento de Cataluña se erigen como movimientos xenófobos y racistas.
uno de cada, el 10% prácticamente de los diputados de Cataluña. O sea que si alguien quiere rasgarse la vestidura y decir que no somos racistas, se engaña a sí mismo. ¿Por qué viene? Por una falta de educación, por una carencia de educación. A mí me gustaría, tú decías que teníamos que poner parámetros en los convenios, los tenemos que poner, pero también deberíamos educar a nuestros hijos en esos mismos parámetros y la escuela también tendría que hablar de parámetros de respeto al diferente, a la diferente, a la diferencia. Desde que se separa a determinados niños educativamente cuando vienen de fuera con conceptos banales de que retrasan otras aulas, etcétera, etcétera. Por eso agradeceros vuestra intervención y sobre todo porque desde la VOC, una de las mesas que ha tenido más calado y más participación ha sido la que toca todos estos temas de los compañeros y compañeras que pueden estar vulnerados y de lo que más se ha hablado sobre todo es de lo que estabais diciendo antes, Mariana, de la homologación de las titulaciones, de la problemática que existe para poder poner voluntad y sobre todo presteza a la modificación de las titulaciones para que no perdamos, ¿cómo lo has llamado tú?, ese desperdicio de talento. Desperdicio de talento. Que también te lo agradezco mucho. ¿Hay alguna intervención de los presentes? Bueno, pues esta es la mesa desagradable. Y perdóname que lo diga así, pero es que hablar de estos temas es al final es reconocer lo que somos. Y lo ha dicho Lomar, es que me lo ha quitado totalmente el decir. No nos gusta, pero hay que reconocer que los datos lo que al final señalan es que somos racistas. Porque esto no es por la discriminación, no es, es por racismo. Entonces es una pena. Y lo que la reflexión que me gustaría hacer a mí es que ojalá en poco tiempo, que ya sé que no va a ser, pero dejarme soñar, en poco tiempo estas mesas no sean necesarias de que vosotros subáis aquí a hablar. ¿Vale? Porque eso será una buena señal. Al final las personas nacemos en un sitio o en otro, pues dependiendo de las circunstancias de la vida, pero ni los de Perú son diferentes a los catalanes o a los españoles, ni los españoles son diferentes a los franceses, ni los franceses son diferentes a los suecos. Somos personas del mundo que circunstancialmente nos ha tocado nacer en un sitio o en otro y desgraciadamente eso marca, y marca mucho. Los inmigrantes que vienen a España, las personas que vienen a España no vienen seguramente a hacer turismo. O sea, tiene que ser duro y triste dejar tu tierra, tu familia y no tiene que ser fácil. Y oye, pues ánimo al trabajo que estáis haciendo. Yo a Ramón lo conozco ya hace tiempo y es un tío de sangre, es un tío de corazón y lo que habéis visto ahí es lo que nos encontramos luego en las mesas, ¿eh? O sea, no se arruga con nadie ni ante nada. O sea, es así, es transparente, es todo corazón. Y Mariana, alguna vez ya te había escuchado y bueno, pues eso, has empezado a dar una serie de datos que hacen que muchos tengamos que hacer así con la cabeza para decir uff, porque son datos que son, son complicados de digerir. Porque no nos damos cuenta y es la sociedad que tenemos. Y eso creo que se puede combatir principalmente con la educación. Y ya está, compañeros y compañeras. Yo en ese sentido creo que el racismo es como muy discreto, ¿no? Va echando raíces sin que nadie se dé cuenta y va echando raíces en los diferentes ámbitos de nuestra vida, en las escuelas, por supuesto, en las propias casas y familias, pero en los centros de trabajo también. Entonces, creo que es bien importante desarrollar acciones como las que hemos mencionado antes para sensibilizar a las empresas y, evidentemente, a los propios compañeros también. Y yo una cosa que quería mencionar era la necesidad de acercar a los trabajadores y trabajadoras extranjeras a los sindicatos. Porque si miramos las cifras de cuántos afiliados y afiliadas tenemos de origen extranjero, o bueno, eso es un poco difícil de saber, pero que tengan un documento de identificación de extranjero, los números son bajos. Entonces, hay que acercarlos y en el caso de necesidad hay que acercarnos nosotros a ellos, llevar el sindicato, ¿no? Si la montaña no va, si Mahoma no va a la montaña, llevar la montaña. Porque es la única garantía que tienen también de mejorar o de sentirse resguardados y protegidos a nivel laboral, ¿no? Y quiero decir que muchas veces nosotros hacemos muchos trabajos de formación de cómo funcionan las cosas aquí, ¿no? Porque
vienen de países donde el sistema es distinto, los salarios son otros, las normas son otros, no saben lo que es el estatuto de los trabajadores, menos aún lo que es un convenio colectivo. Y hablo de gente que está trabajando, que igual no tienen la información. Entonces es necesario empoderar a esta gente dándoles la información y que sepan cuáles son esos derechos. Cuando uno en una formación como esta le dice a un trabajador extranjero que trabaja sin contrato que tiene derechos laborales, no se lo creen. Dicen, ¿pero cómo? Si yo no tengo contrato. No importa, si tú eres trabajador o eres trabajadora, al margen de si tienes un contrato, si tienes un permiso para trabajar, tú tienes derechos. Entonces, la cara que se les queda de no me lo puedo creer, porque hay mucho desconocimiento respecto a esto. Y por eso yo también quisiera lanzar aquí un poco la pelota con un poco de veneno, de hasta qué punto también podemos proteger la calidad del trabajo irregular. Sé que es complicado, complicado de enmarcarlo, de ponerlo en el contexto, de visualizarlo, pero tenemos a miles de personas trabajando en situación irregular que también nos necesitan y también necesitan tener un trabajo de calidad. Omar, termino rápido. Solo una reflexión, ¿vale? Vuelvo a reiterar. La imagen que he puesto yo de las cifras de la población gitana en paro, vuelvo a repetir. Eso es lo que quiere la extrema derecha y de eso vive. Y recordando una reflexión que le hice a una compañera un día que está aquí presente, lo de García Lorca, un poeta en Nueva York, ¿vale? Cuando fue García Lorca, fue a Nueva York y vio la miseria en los muelles de Nueva York y vio a los negros con trabajo deficitario y pasando necesidad, dijo García Lorca, estos son los gitanos de España. Y eso es lo que quiere la extrema derecha, que tanto los inmigrantes como la población gitana tengamos los puestos menos cualificados y servirse de este jugo. Compañero y compañera, no. Aquí lo dejo. Muchas gracias. Muchas gracias, Mariana, muchas gracias, Ramón. Sí, faig, continuo fent una mica de fil conductor, perquè, bueno, hem fet el que fem a la BOC. He estat 12 anys treballant a l'Acord de Barcelona per l'Ocupació de Qualitat, fent això, debatent, discutint, descobrint on estava la problemàtica, definint què és qualitat i què no és qualitat, i una vegada ho hem aconseguit, o estem aconseguint-lo, hem trobat la solució. I ara m'agradaria que pugessin tant en Lorenzo com Rosa Santella, subdirectora de l'IFO de l'UGT de Catalunya, i Lorenzo Di Pietro, director general de Barcelona Activa, perquè la solució passa per la formació, sense cap mena de dubte. I ells dos són dos experts en la formació i en altres temes que avui parlarem, i és el que d'alguna manera podrem aconseguir que ens oblidem de tenir que parlar de discriminació i ens oblidem de tenir que parlar que el jovent no en troba el lloc adequat per tindre una ocupació de qualitat. Por favor, Lorenzo y Rosa. Lorenzo, ens han ficat un repte brutal, la solució absolutament a tots els problemes d'ocupació. M'havien dit que el títol era un altre, això de la solució, si no hagués vingut, Omar. Molt bé. El que sí que és cert és que parlar de l'ocupació de qualitat i no parlar de l'orientació professional seria un biaix, al nostre entendre. Orientació professional, li hem posat a la ponència el títol de l'orientació professional un deute pendent. Des de la UGT de Catalunya, l'orientació és un deute. I és un deute perquè durant molts anys s'ha fet una inversió a nivell econòmic i d'esforços molt important en temes de formació, però en canvi l'orientació l'hem deixat sempre, jo sempre dic que és el germanet pobre. El germanet pobre perquè a nivell de pressupostos en el país ha significat un percentatge molt, molt petitet. A la UGT l'any 1995 vam apostar per l'orientació professional, vam començar a treballar en el sentit que l'orientació havia de ser un progrés pels treballadors. Com a sindicat creiem que l'assessorament laboral
evidentment és la nostra manera de ser, però que això ho havíem d'acompanyar també amb el progrés professional i que això ho permetia doncs, l'orientació professional. La veritat és que sempre, malgrat actualment, l'orientació és ha fet un salt qualitatiu important i portem molts anys ja en aquesta direcció. Per nosaltres encara queda un pas més, que és el convertir tots aquests programes d'orientació en serveis estables i de qualitat. No sé com ho veus, Lorenzo. Rosa, sí, no, en primer lloc, agrair a UGT de Catalunya haver-me convidat en aquesta jornada. La veritat és que és un plaer poder compartir aquesta estona amb vosaltres. Tots els ponents, les ponents han dit que se senten a casa, jo també em sento una mica a casa aquí. També sabeu que Versió Activa està molt vinculada per motius diferents a UGT. La nostra actual presidenta és de l'entorn d'UGT, també l'anterior president, per tant és un entorn on ens sentim especialment còmodes i còmodes. No? Per tant, moltes gràcies Rosa, moltes gràcies als organitzadors. Respecte al primer punt, estic d'acord amb tu, és un deute, és un deute a nivell de sistema, a nivell de sistema de les polítiques actives, molt probablement és un deute. Des de la nostra lògica, des de Barcelona Activa, és un deute, però també és un deure. És un deure perquè sabem que sense orientació la resta de polítiques actives d'ocupació no tenen el valor, no tenen l'impacte que podrien tenir. No? Per tant, és un deure que nosaltres estem complint o intentem complir des de que Barcelona Activa es va crear fa quasi 40 anys i quan es va crear l'àrea d'ocupació, perquè recordeu, Barcelona Activa va néixer com una incubadora d'empreses, però en el moment en què es va obrir Barcelona Activa a les polítiques d'ocupació, l'orientació va ser el pilar de la construcció de la resta de polítiques actives. Per tant, és un deure, ho sentim com un deure, com repte, perquè pels motius que s'han dit i que segur que Rosa, que els parlarem en aquesta estona que compartim, orientar és cada vegada més complexa, fer l'exercici d'orientar, tenir el criteri per orientar les persones que es dirigeixen als nostres serveis és cada vegada més complexa, la realitat canvia ràpidament, es fa més complexa, per tant, la feina de les persones orientadores requereix d'una posada al dia que potser fa 20 anys es necessitaven altres competències, avui a dia se'n requereixen d'altres, per tant, un repte que continuem afrontant amb moltes ganes i també diria un compromís. Per nosaltres l'orientació és un compromís i torno a dir la cartera de serveis, de programes de Barcelona Activa, sempre, dels serveis d'ocupació, gira al voltant de l'orientació. A vegades costa perquè les persones com nosaltres que tenim front office, és a dir, que tenim atenció al públic, s'ha de fer molta pedagogia perquè les persones usuàries entenguin que abans de buscar un curs de formació, abans que oferir-li una feina, és imprescindible fer orientació. A vegades això genera fins i tot una mica d'anticossos. Dic, mira, jo he vingut aquí per formar-me de lo que sigui, he vingut aquí per trobar una feina, que també entenem que a vegades l'oferta de feina és una necessitat urgent i de curt termini, però tot i així sempre intentem fer una pedagogia, perquè no val formar-se de qualsevol cosa, no val buscar una feina de qualsevol cosa, cal com a mínim fer una reflexió, cal com a mínim tenir en compte una mica de pla, projecte professional i això li diem orientació. Sí, senyor. I dic sí, senyor, perquè veig que el Toni Mora ha marxat, però dies enrere en el CETES que els explicava jo precisament que l'orientació és un dret. I és un dret reconegut per la Carta Social Europea, en el sentit doncs, que en el seu article 9 i 10, a l'any 96, fixeu-vos, l'any 96 es reconeix com un dret de tots els treballadors. Si bé és veritat que fins a l'any 2021 el nostre país no la va aprovar en la seva totalitat. En tant que dret, l'orientació professional el que fa és l'hem de posar en el centre per tots els treballadors. Fixa't, deies, l'orientació, aquest autoconeixement, aquesta reflexió que ha de fer el treballador, és que orientar és això,
Per mi hi ha dos eixos molt importants, no sé si ho compartiràs amb mi, que un és l'autoconeixement de la persona, d'aquell treballador que afronta aquest procés, i l'altre és el coneixement del mercat de treball. Si som capaços d'encaixar aquestes dues peces, en allà hi haurà aquest disseny d'aquest progrés professional de cada una de les persones. Quins són els valors importants per vosaltres de l'orientació? Sí, en primer lloc, Rosa, dir-te que aquest binomi, no, de la persona i mercat és l'orientació és això, no? Però és que no pot ser d'altra manera. A vegades ens esforcem, no, per argumentar i per descriure una realitat que és a dir, la persona i el mercat i l'oferta han d'encaixar, no? A vegades nosaltres diem que la paraula que ha sortit també avui, la paraula talent, des del nostre punt de vista, no és una virtut que tenen poques persones al món, poques persones afortunades. El talent aflora quan la persona encaixa amb l'oferta. O sigui, aquesta és una realitat quan venen els nens i les nenes a l'escola, no? Sempre fèiem, de les escoles venen a versió activa, li diem, probablement Messi, si el poses en un banc, no és un talent. Si el poses a jugar a futbol, és un gran talent. I com ell, que és un exemple que les joves coneixen perfectament bé, cadascú de nosaltres pot ser un Messi si realment dona en aquell lloc, en aquella feina que li permet expressar al màxim les seves competències, els seus interessos, la seva també aposta vital, no? En fi, quan aquestes coordenades, que és molt difícil que encaixin totes i totes en el mateix moment i totes amb la primera feina, també això s'ha de dir, quan es dona això, és molt probable que realment el talent de les persones aflori, no? Aflori i es vegin els resultats. Quan diem autoconeixement, quan diem persona, fem referència precisament a això, no? Fem referència a unes característiques molt de la persona, els interessos, la visió, l'objectiu. Fem també referència a aquells actius més objectius, com pot ser una titulació, com poden ser unes competències, unes capacitacions, i tot això s'ha d'intentar encaixar amb unes feines, amb unes ofertes, unes feines, uns llocs de treball que també han de reflectir o han de donar valor a uns interessos, unes competències, uns coneixements i un projecte professional que, torno a dir, no és sovint un projecte de curt termini, sinó que és un projecte de mig i llarg termini que s'ha de construir amb el temps, i d'aquí també la importància d'assumir que l'orientació no és un fet puntual i que potser ha de coincidir amb l'elecció dels estudis o amb les primeres passes professionals, sinó que és una realitat, al igual que es parla i s'ha parlat amb normalitat de la formació al llarg de la vida, però una formació al llarg de la vida no té tot el sentit que hauria de tenir si no està acompanyada per una orientació al llarg de la vida, no? El concepte de cicle de vida de la persona professional, cicle de vida del talent, comença un dia però no hauria d'acabar mai. És a dir, fins a l'últim moment, tot i que els dos extrems, aquests dos pols que abans deien les altres persones expertes, a vegades marquen o sesguen el que hauria de ser una trajectòria més compacta, més coherent, però tot i així nosaltres creiem moltíssim en aquest mig termini, no? en un projecte real, un projecte professional, amb totes les dificultats que això suposa, per descomptat. Són unes quantes les dificultats que ens trobem. L'orientació, com tu bé dius, i compartim completament, hi ha l'orientació vocacional durant l'escola, durant aquesta part més acadèmica, i el salt a la vida professional. I la veritat és que l'orientació al llarg de la vida la compartim plenament, en el sentit de que des de la UGT l'estem agafant com un repte i l'estem treballant inclús dintre de les pròpies empreses. És a dir, un treballador hauria de tenir aquest, com tu bé dius, aquest servei permanent amb el qual a cada moment vital de la seva vida pogués tornar a entrar en aquest circuit i treballar-ho permanentment. La veritat és que nosaltres portem 3 anys, també, i aprofito per explicar-ho, que estem treballant molt amb treballadors en actiu, és a dir, gent que tenen la seva feina, que tenen el seu salari, però que volen treballar, volen fer aquesta part d'autoconeixement i de dissenyar professionalment cap a on volen anar. I aquí comencem a treballar el tema d'acreditació de competències, de disseny professional, etc etc. I la sorpresa nostra, Lorenzo, és que molts treballadors ens deien i a mi per què ningú m'ho havia explicat abans, això?
Llavors, fins i tot, sindicalment l'estem utilitzant molt també amb tot el tema de negociació quan hi ha empreses amb expedients de regulació, aportant aquesta orientació professional a dintre de les pròpies empreses i ajudant en aquests treballadors que tenen el canvi a tocar de carrer, ajudar-los doncs, a fer tot aquest procés i a dissenyar i que aquest canvi, moltes vegades forçat, com dic jo, no faci tan mal de panxa. És curiós, però ens sorprèn molt l'expressió aquesta sempre de i per què no m'ho havien explicat exacte, abans. Exacte. De nou, comparteixo la reflexió, Rosa. Nosaltres tenim la sort a Barcelona, tio, bueno, tenim moltes sorts, sobretot si a les persones que ens agrada aquesta feina, tenim molta sort de treballar en un lloc com Barcelona Activa, però tenim una sort, és un observatori molt privilegiat. No? En el cas de l'orientació, treballem amb els tres sectors, amb els tres moments vitals, no? Els nens i les nenes, les persones joves que estan finalitzant un cicle formatiu, siguin els cicles formatius de formació professional, sigui el batxillerat, estan diguem, en l'ensenyança secundària, obligatòria, estan acabant de tal, són 15.000 cada any, són 175 escoles de la ciutat, 15.000 joves que venen aquí i els escoltem i li preguntem coses. Però després treballem amb 15.000 més que estan ja, són professionalment actius, població activa, per dir-ho d'alguna manera, tant en situació d'atur com que estan treballant i es plantegen un canvi. Per tant, escoltem i preguntem i aprenem moltíssimes coses. No? I tenim aquesta realitat del dia a dia que també els nens i les nenes, quan li preguntes, i hi ha estudis sobre això, molts estudis, quines ocupacions coneixen, hi ha una... És sorprenent el poc coneixement del món laboral i de la dependència que tenen aquests joves i aquestes persones joves de lo que potser han fet els seus pares, les seves mares, lo que es fa en el seu entorn. No? Per tant, professions de tota la vida, una visió molt... I quan venen a Barcelona Activa, que durant anys hem estat fent molts materials pedagògics, molts continguts explicant les ocupacions, les noves ocupacions, la transformació de les ocupacions, clar, de cop i volta descobreixen un univers i el que potser el món de la feina li podia semblar una cosa avorrida i grisa, de cop i volta es transforma en un entorn on, amb molt d'esforç i amb una mica de sort, pots realment desenvolupar el teu projecte professional. Descobreixes que la feina al final pot arribar a ser realment un lloc on expressar els teus interessos, on construir coses, on satisfer uns interessos que tens com a persona i no necessàriament les 8 hores laborals han de ser un moment de negació. Per tant, tenim allí, per exemple, amb els joves tenim uns tests interactius, un dels que portem 20 anys fent-lo, actualitzant-lo, que és el test d'interessos professionals. No? Fem preguntes molt quotidianes, què t'agrada fer, quan et sents còmode, quan els contextos quotidians són millor, et desenvolupes, etc. I aquest test d'interessos professionals, al final, et dona un resultat, identifica unes famílies d'interessos on tu tens major projecció, major afinitat, i a partir d'allí es relaciona aquests interessos amb possibles sortides professionals. És un primer clic que les persones joves, per exemple, a les escoles poques vegades fent. No? Un cop identifiques les sortides professionals, identifiques aquells camins formatius que demà et podran portar a treballar d'allò que avui t'agrada i et desperta interès. No? O sigui, també vincular la formació amb una sortida professional i una sortida professional que posi en valor la teva persona i els seus interessos és un exercici magnífic, no? Que poques vegades s'afronta l'orientació amb aquests termes. L'orientació és una eina realment per un benestar emocional i professional que no es parla molt d'això. I quan la persona és adulta, també passa el que has dit tu, Rosa, no? Gent adulta que tu dones per fet que hauria de tenir clar que hi ha eines, hi ha mecanismes per poder reorientar una carrera professional, fer una formació de reskilling, passar per un procés d'acreditació, però que no té clar o no té del tot clar el per què, el per què, quin és el punt d'arribada. No? De nou, l'orientació és l'eina que ens ajuda a marcar el punt d'arribada. Després, que el punt d'arribada sigui exactament allò
o una cosa semblant o una altra que t'ha sortit en el camí, això tampoc ha de ser la preocupació principal. La preocupació principal crec ha de ser la de poder tenir l'oportunitat de fer una reflexió i fer aquesta projecció cap al mercat laboral. Molt bé, parlem de mercat laboral. Perquè quan per nosaltres és molt important que quan orientem a les persones, nosaltres sempre parlem orientada a treballadors perquè evidentment doncs, a casa nostra així ho tractem, el coneixement del mercat laboral és important. No sé com ho treballeu vosaltres, com traslladeu aquest coneixement del mercat laboral, quines tendències trobeu al mercat laboral actualment? El tema del coneixement del mercat laboral és precisament, jo crec, un element que ha caracteritzat el compromís i l'esforç de Barcelona Activa en els darrers 25 anys com a mínim. No? De fet, jo vaig començar a Barcelona Activa fa 25 anys amb un projecte del qual encara anem orgullosos, que és un espai que segur que us sona o que moltes de vosaltres heu visitat o us hem explicat en alguna sessió, en alguna jornada, que es diu Porta 22. Es diu Porta 22, espai de noves ocupacions. Això ho vam fer, de fet, vaig començar a Barcelona Activa com a becari treballant en aquest projecte de Porta 22 i de fet me recordo que quan abans d'inaugurar Porta 22 vam venir a UGT a presentar-lo amb tota la, diguem una mica, la recordo perfectament aquell dia per l'atenció que m'ha provocat aquella, o sigui, anem al sindicat a explicar un projecte on parlem de noves ocupacions que no estan definides, no tenen un conveni col·lectiu associat, unes competències que no estan realment regulades ni tipificades ni res d'això, però l'exercici que vam fer en aquell moment era precisament intentar amb eines primordials fer una projecció de dir intuïm que les feines de tota la vida ja no seran el mateix ni les mateixes en 5 anys, 10 anys, 20 anys. Aleshores començava internet, començaven les noves tecnologies, les TIC, les tecnologies de la informació i la comunicació, que avui quasi una rentadora d'avui és més, és més tecnològica de la tecnologia de fa 25 anys. Aleshores, a Porta 22, un dels esforços principals era realment interpel·lar un munt de persones expertes en sectors, en tecnologies i ajudar-nos a identificar cap a on anaven les ocupacions del futur. No? I 25 anys després, Porta 22 s'ha transformat realment en un observatori permanent amb totes les dificultats que això suposa, de les sortides professionals, de cap a on, com s'estan transformant. No és el mateix fer periodista fa 20 anys que fer periodista. L'altre dia estàvem amb el Col·legi de Periodistes. No té res a veure les competències, les capacitats, les habilitats, la sensibilitat que has de tenir per exercir una professió centenària, alguns diuen mil·lenària, que és la de periodista. A dia d'avui, amb les noves tecnologies, amb les xarxes socials, amb internet, amb la intel·ligència artificial, és una professió que possiblement la raó de ser és la mateixa que fa 100 anys, però les eines, el context, les maneres d'exercir-la no tenen res a veure. Per tant, a Porta 22 hem intentat sempre fer aquest tipus de reflexió complexa, crítica. També he de dir que fa 25 anys, i això és una petita anècdota que m'agrada explicar perquè és molt il·lustrativa, fa 25 anys, 23, ara era el 2003, per tant, bueno, 21 anys, quan identificàvem una nova ocupació, per exemple, no sé, el hacker ètico, fa 23 anys algú ens va dir: ja veuràs que els hackers són aquells que hackeen, però d'aquí a un temps hi haurà... Hòstia, esto... pues, s'identificaven ocupacions d'aquest tipus i per arribar a veure per primer cop una oferta de feina d'aquella cosa trigàvem 10 anys, 15 anys, és a dir, eren projeccions que trigaven molt de temps en concretar-se en un mercat laboral local. Quan saldrà el cultivador, cultivadora de cèl·lules? Quan sortirà una oferta de feina de cultivador? Trigàvem 10 anys, 15 anys i ara ens passa al revés. Per què? Perquè les coses van amb una rapidesa, amb una complexitat que, això és un repte, evidentment, per nosaltres com a administració pública que volem oferir eines d'orientació de qualitat, però sobretot per les persones treballadores o que estan fent uns estudis o que estan buscant una feina, perquè si és complexa per la vessant experta de l'això, imagina't per la persona que està intentant trobar això, un horitzó professional per la seva carrera. Has comentat que quan veu presentar el Porta 22 veu venir a casa nostra a presentar-ho. Penso que això és una cosa que no hem de deixar de fer mai.
perquè nosaltres quan fem aquesta part d'investigació d'ofertes de treball, evidentment que la fem des d'aquesta perspectiva innovadora, però mai perdem de vista quines són les condicions laborals que s'està treballant, que s'estan donant en cada un dels sectors. I us convido a que això puguem fer-ho paral·lelament, puguem compartir experiències sobre condicions laborals, sobre el que després realment ens trobem en el dia a dia, perquè és una informació i és una estratègia molt important que hem de traslladar a les persones que orientem. Perquè al final estem molt preocupats també perquè hi ha un gap cada vegada més, més gran entre les ocupacions de coneixement més talent, li podríem dir, o des d'aquesta visió estratègica com a municipi es dona de voler potenciar, atreure aquest talent, no? Que mai el podem deixar escapar, però hi trobem un gap importantíssim entre això i ofertes de treball o sectors d'ocupació, moltes dificultats que donen respostes de vegades a molt dels col·lectius que hem estat treballant anteriorment. I dies enrere, preparant una mica la intervenció, em deien les nostres orientadores, és molt, però molt preocupant el distanciament que s'està produint entre aquests dos espais. I hem de ser capaços, amb aquesta col·laboració d'administracions, de trobar aquestes passarel·les, de trobar aquests ponts entre el poder orientar les persones, doncs, com dèiem, perquè treballin el dia a dia, perquè puguin pagar la hipoteca, perquè ens puguem guanyar tots la vida, perquè ho puguem fer en unes condicions dignes i poder treballar progressivament per aproximar, doncs, a les persones cap a aquestes noves ocupacions. Però clar, aquesta passarel·la no és una tirolina no. Que et llences i en 10 segons estàs a baix, no. Aquesta passarel·la és un camí que s'ha de treballar, que s'ha de patejar i que s'ha de fer, doncs, amb la col·laboració de les nostres administracions. Recordo avui quan he arribat aquí, he vist companys teus de Barcelona Activa, recordàvem, doncs, projectes que havíem fet conjuntament, no? Un era les passarel·les per a l'empleo, sí, que es deia llavors, o el Youthstar, o... Sincerament, havíem requerit i havíem estat moltes hores de treball conjuntament. Penso que és una col·laboració, doncs, de que la nostra organització, doncs, hem d'anar treballant, i són reptes molt importants, perquè aquesta visió real del mercat de treball no pot anar mai desencaminada, doncs, de les polítiques d'ocupació, i així en tots els estaments, doncs, que nosaltres estem, amb totes les administracions, així ho traslladem. No sé si vosaltres veieu també aquesta distància. Absolutament, absolutament, i la necessitat que molt bé has descrit, Rosa, d'uns camins paral·lels i en col·laboració, aquell esperit, no, que l'anècdota que deia abans, que fa 20 anys ens havia portat a venir en aquesta casa a explicar i a rebre feedback, tot el feedback sempre és benvingut, tot tipus de feedback. Aquest esperit, jo crec que l'hem recuperat, per exemple, en l'acord Barcelona, sí, bon de qualitat. És un molt bon exemple, la regidora ho deia al principi, no, de la importància que té simbòlicament, perquè al final, després, quan et veus moltes vegades i quan tens l'oportunitat de formalitzar una reflexió conjunta, un debat conjunt, després, quan vens a jornades com aquestes, no has de començar des de zero, sinó que ja tens una inèrcia darrere teu que et permet realment de extreure el millor en 20 minuts i no haver de fer, a vegades, i això jo li dono moltíssim valor, no? És un entorn de l'acord en versió de qualitat d'ocupació, també en la seva vessant d'ocupació juvenil, que té moltes virtuts, però aquesta és una de les principals, no? Que al final, i això vosaltres sempre també ho defenseu, no? Que el fet de que les administracions, els agents socials estiguin co-creant, estiguin... tinguin una porta sempre oberta per poder posar sobre la taula reptes, alguns són de fàcil solució, altres no ho són, però això és un gran pas endavant per una ciutat com la nostra, no volem que sigui una ciutat de progrés, però com sempre diem, de progrés compartit, no? Que no deixi ningú enrere i que els serveis públics i la resta d'actors socials puguin realment ajudar a fer aquesta tasca de nivelar, no? De reduir desigualtats, no? d'equilibrar també el recurs en funció de qui tens davant teu. No? Molt bé. M'agradaria recuperar un comentari que has fet abans, que he agafat així el vol i he pensat després i tornaré enrere, que era el tema
de que, clar, els requeriments per fer orientació no són els mateixos que fa 20 anys. Això els companys que portem molts anys en el món de l'orientació ho sabem perfectament. Nosaltres té un paper molt important la figura de l'orientació professional i estic segur que a casa vostra també. I la veritat és que a nosaltres ens està preocupant o estem apostant molt per la formació dels companys que fan aquesta tasca en matèria, sobretot perquè ho veiem com una solució, com un valor afegit, tots els temes d'orientar sense biaix de gènere, tot el tema d'immigració, i creiem realment doncs, que en aquest sentit també hauríem de sumar esforços perquè tots els professionals que treballessin en el món de l'orientació tinguessin aquesta formació, perquè al final són tots els valors que hem d'ajudar a tots els treballadors doncs, de la nostra ciutat a que caminessin cap aquí. No sé si vosaltres esteu invertint també en un tipus de formació semblant. Estem invertint, però crec que hauríem de fer més. Crec que hauríem de fer més perquè el repte és molt gran i cada dia més gran. No? Després faré un parell d'exemples, però de nou l'acord Barcelona Qualitat de l'Ocupació hauria de també fer aquesta lectura de front office i back office, és a dir, el que fem cap a l'usuariat de fora, però també el que fem cap a les persones que al final hauran de donar la talla davant d'una persona que fa preguntes que possiblement l'orientador, orientadora clàssica, té dificultats en respondre. És un tema que també jo confio que en el nou sistema de les polítiques actives d'ocupació, el nou model del SOC, estic convençut de que serà un espai on també es podrà posar més en valor una figura que tradicionalment ha estat vinculada amb els programes, no? Que això també, ostres, era una dificultat afegida a poder traçar una trajectòria professional més normal, és a dir, que amb una visió d'un termini una mica més llarg que el que era l'horitzont temporal dels programes. No? Però tornant a l'urgència o a la criticitat d'una formació a l'alçada perquè les persones orientadores puguin donar el servei millor possible, un servei excel·lent, un servei de qualitat, nosaltres començarem a Barcelona Activa a introduir intel·ligència artificial. Ara, no us espanteu, però començarem a entrar sota un entorn absolutament controlat, però veiem que, per exemple, a dia d'avui, compilar continguts d'orientació fent servir bé la intel·ligència artificial és una eina pels orientadors i orientadores brutal, també a nivell de personalització de l'atenció del servei. Per nosaltres, un repte importantíssim és la personalització, la individualització, perquè ningú és igual. De mateixa manera que la medicina evoluciona cap a la medicina personalitzada, perquè el fetge d'un adult de 50 anys és diferent de la d'una nena de 12, pues el contingut, l'atenció, l'orientació ha de ser absolutament individualitzada. I en aquest context, un ús bo, un ús intel·ligent de la intel·ligència artificial pot esdevenir la millor aliada per un orientador o una orientadora professional. La nostra web futura, la nova evolució del Porta 22, que mira, ara podríem agafar el compromís de venir quan la tinguem a presentar-la en aquesta sala i així recuperem aquella tradició de fa 20 anys, ensenyar-vos com realment es pot començar a incorporar la nova tecnologia en una pràctica professional quotidiana. No? I això, de nou, per les persones orientadores és un gran repte, perquè algunes de les que tenim, algunes que ja tenim, han començat a fer aquesta feina quan la intel·ligència artificial no és que no existia, és que era ciència ficció. Pensàvem que mai arribaria el dia o que la nostra generació no veuria una intel·ligència artificial generativa. I ara la tenim i ni ho sabem on, però la tenim a tot arreu. No? Per tant, realment és un repte que estem afrontant, però humildemente creiem que hi ha un recorregut molt, molt gran per fer aquí. Mira, sobre la intel·ligència artificial, clar, en els nostres espais de reflexió, igual que els teniu vosaltres, sempre ens ha generat doncs, aquesta dicotomia de la intel·ligència artificial no pot substituir mai el valor de la humanització, aquest acompanyament que el tècnic d'orientació proporciona. Però sí que és cert que, Mireia, corregeix-me, en aquest últim any penso que hem incorporat ja un mòdul d'intel·ligència artificial doncs, per ajudar inclús a les persones que venen a rebre el servei. I fixa't una cosa,
tot té un valor, amb bona utilitat. M'explicaven dies enrere una persona que estava orientant i que tenia unes dificultats importantíssimes perquè cada sessió havia oblidat, per la seva idiosincràsia, havia oblidat els pactes i els acords doncs, que havien fet la sessió anterior. Doncs mitjançant intel·ligència artificial, cada sessió, quan arriba al matí, ella mateixa doncs, cerca el que havien acordat a la sessió anterior. Això és un bon ús de la intel·ligència artificial. I hem d'anar cap aquí, però mai sense perdre el valor de l'orientació professional, que és insubstituïble, que és la persona en el centre i el tècnic acompanya en aquesta presa de decisions. Penso que els models els compartim i és el gran valor de l'orientació professional. Sí, amb permís, Rosa, també, perquè ara m'ha vingut al cap, no? També, la deshumanització de la professió, això no entra en la nostra equació, no entra en el nostre escenari futur i no entrarà, espero, i no entrarà, estic segur. Però també és veritat, ara m'ha vingut al cap, no? Que quan tu has dit també per la persona usuària, no? A vegades comencen a donar-se casos on el teu currículum el llegeix una intel·ligència artificial. On la teva historial professional o el teu perfil ho llegeix una intel·ligència artificial. Per tant, cuidado com escrivim, o de la mateixa manera que quan començàvem a penjar coses a internet i les fèiem que fossin visibles per als motors de recerca, ara comencen a existir tècniques, llegeix el currículum, fer-lo d'una manera, és un exemple de com la trobem a tot arreu. Torna a dir, en el back office i en el front office. No? Per tant, és un repte realment, realment complex. Perdó, Rosa, però que era una reflexió que l'he fet l'altre dia al Job Barcelona. La Carol, la directora d'orientació, l'altre dia al Job Barcelona, que és una fira del treball on participem, explicava precisament això, no? L'orientació davant de la intel·ligència artificial amb aquesta doble vessant de persona orientadora i usuari i usuària que està buscant feina en un món on la intel·ligència artificial... Pues ja sabem com va això, ja sabem que a la que et poden estalviar alguns un euro, pues ho estalviaran posant un tipus de tecnologies que pues, al final m'he d'igual si són humanes o deshumanitzen. No dic que això sigui la majoria ni la realitat, però també existeix aquesta realitat. Per tant, hem, des d'un servei que es diu Servei d'Orientació i Acompanyament a la Recerca de Feina, ser molt conscients de que això ja està succeint. La veritat és que tenim molts reptes per endavant i el principal ens l'ha posat l'Omar quan ens ha presentat com la solució. I per tant, sempre, una mica per, si et sembla, anar tancant els temes, no sé com anem de temps, però jo penso que l'orientació ha de donar resposta tant a les noves tendències de futur com també a les problemàtiques tradicionals doncs, de tots els treballadors, que és com per, bueno, les dues taules que hem tingut al davant. Hem de ser capaços d'ajudar els joves, els immigrants i, com diem a casa nostra, a les persones treballadores, posant-los en el centre, ajudant-los a fer aquesta part de reflexió i ajudant-los a aquest disseny, amb el coneixement i l'expertesa doncs, dels tècnics d'orientació, amb aquest paper vital que tenen com a professionals del sector i les entitats que acompanyem sumant esforços. Els que coneixem el mercat laboral doncs us podem aportar un valor infinit a les administracions en tots els seus nivells. Aquesta suma serà la que ens permetrà doncs, ajudar doncs, a totes les persones treballadores doncs, en aquest procés. No sé si algú vol afegir o vols afegir alguna cosa tornem més. Tornem com a la resta de taules. Si algú té alguna pregunta, alguna intervenció, mentre us ho penseu, tu en tens una? No, doncs mentre ja tenim una de paraula, però sí que dir-vos moltíssimes gràcies i sobretot fer hincapié en una cosa que perquè si és cert que us he llançat un repte complicat, és que és veritat, és que sense formació no hi ha res perquè moltes gestions productives, molts focus de creació d'empleo dels anys anteriors estan desapareixent. I jo, per exemple, que tinc 50 anys, si demà perdo la meva feina, vaig treure una carrera fa 30, la meva diplomatura, no sé on aniria a buscar feina. Perquè ja estic totalment obsolet d'aquests estudis que vaig realitzar als 18 anys i només sé fer el que faig.
El meu exemple és un més dels molts que en trobarem, amb la qual sense una formació d'avançament, de futur, no serà molt fàcil. Però sí, Omar, no, si em permet, Omar, això, aquesta és la reflexió central, no? És a dir, però també és veritat que la formació dona resposta al què i al com, però l'orientació dona resposta al per a què. Això és el tema, no? La formació i la orientació necessàries i complementàries, i cadascuna, cada eina fa la seva funció, no? Tenir un què i un com sense un per a què possiblement no és un actiu tan poderós com un què i un com amb un per a què clau. Una paraula al Cesc Castellana, que també s'acompanya avui, president del Consell Econòmic i Social de Barcelona. Moltes gràcies, primer, per haver-me convidat i poder participar, doncs, amb el rato que he pogut, degut a la crisi del transport que tenim en aquests moments, que és molt important per milers i milers de persones, per la seva mobilitat. Però gràcies, i la veritat és que vull fer una pregunta que va acompanyada d'una petita reflexió. La pregunta és: vosaltres creieu que l'orientació no tendeix en la seva bona voluntat d'oferta a culpabilitzar a la persona del seu no accés al mercat de treball? Us explico, està a la literatura, i us explico perquè us faig aquesta pregunta, perquè a vegades deixem a la persona com a únic protagonista i a la informació que som capaços de recollir bonament, i en canvi no som conscients de que l'orientació funciona, sobretot quan es coneix la dinàmica real de l'oferta i la demanda del mercat de treball, la real, la que existeix, la que fan les grans empreses, la que fan les mitjanes empreses i la que fan les petites empreses. Aquesta, amb el nou decret del Servei Públic d'Ocupació Estatal i amb el seu desenvolupament de la llei d'empleo, obliga les empreses a comunicar les seves vacants, no a que siguin gestionades, però sí a comunicar-les. Per tant, la pregunta és molt concreta. Si l'orientació és una responsabilitat de l'oferta i de la demanda laboral, no pot ser només de les institucions o només d'una part, o és un sistema que té la informació primària o la qualitat d'aquesta orientació, bé sigui per la carrera laboral, per trobar la formació adequada, com diu l'Omar, bé sigui per saber on està la feina, però si no hi participa tot el sistema i se'n responsabilitza tothom, queda al final la pobra persona davant de les circumstàncies sola, amb una ajuda bonista d'oferta dels serveis públics. Moltes gràcies. Bueno, Francesc, sí, no, és una bona pregunta, com sempre, no? La meva resposta, i aquí em surt el tic versionativa, és a dir, una bona orientació, un bon orientador o una bona orientadora ha de donar eines a la persona usuària per fer una orientació realista. L'orientació realista és aquella que es mou des de l'ocupabilitat de la persona que tens davant. Si no, la personalització, de nou, el que deia abans, la individualització, no és oriento aquesta persona, i en la mesura en què conec el seu grau d'ocupabilitat, aquesta altra paraula, no, que ens agrada molt fer servir, però realment els teus condicionants, els teus punts forts, els teus condicionants, en funció de l'ocupabilitat actual d'aquella persona, puc donar eines per fer una orientació realista, o puc dir, mira, amb un petit pas més, traiem alguna barrera d'ocupabilitat i l'orientació podrà ser més àmplia i més realista. Per tant, d'acord amb tu en què és una llei de demanda i oferta, com qualsevol, és a dir, li diuen mercat de treball perquè al final és demanda i oferta, i això és indubtable, però és veritat també que un bon orientador, una bona orientadora, això ho ha de tenir a dintre. Això és la primera cosa. Seria impossible, o seria poc creïble i poc seriós, si no tindria recorregut, orientar tothom de la mateixa manera, no? Jo voldria donar-te resposta en dos sentits. Un sentit tècnic, que és el que el Lorenzo, doncs, ha explicat, és el procés de l'orientació professional és així,
Hi han d'haver tots els elements perquè l'orientació sigui efectiva, és a dir, hi ha d'haver la persona en el centre, les seves competències, el seu coneixement, el coneixement del mercat laboral, que en això l'ajudem nosaltres a que el tingui, per prendre ell la decisió o ella la decisió de cap a on vol anar l'itinerari professional. Però també vull donar el nostre parer, que des de fa molts anys, doncs anem reivindicant com a UGT de Catalunya, i és que hi hauria d'haver un únic model d'orientació professional. La competència en matèria d'ocupació compete al Servei Públic d'Ocupació, i aquest hauria de ser un únic model que disposés d'un finançament adequat, amb unes directrius clares i específiques de com ha de ser l'orientació professional, i amb els elements col·laboradors, cooperadors, doncs, de les entitats que puguin remar tots cap a la mateixa direcció. Aquesta és l'aposta que des del 1995 venim fent. A les resolucions congressuals de la UGT de Catalunya, les primeres penso que ja estaven, no es recordo si l'any 98, però el 2005 segur que sí, i aquest ha de ser el model que, si volem com a país tirar endavant un bon resultat, un progrés professional dels treballadors i les treballadores, és el que hauríem d'apostar. Moltíssimes gràcies, Lorenzo, moltíssimes gràcies, Rosa. Ha sigut un plaer sentir-vos. Ara tocaria un acomiadament, per no dir una clausura, perquè jo no sóc amic de clausures, tot el contrari, però sí un acomiadament per dir-vos dos cosetes molt petites. Feia una reflexió al principi de tot d'unes paraules que deia la Raquel Gil, de lo que era la BOC. Nosaltres hem fet aquesta segona sessió d'explicació de lo que és l'acord de Barcelona per l'ocupació de qualitat. L'any passat vam fer una, aquest any una segona. Segurament farem més perquè volem treballar, perquè nosaltres, la UGT, ens ho creiem. Ens creiem a la BOC. Ens creiem a la BOC perquè creiem que de l'única manera de que es pot prosperar en la qualitat de l'ocupació és parlant, definint i consensuant les estratègies entre tots. Sobretot els dels tres principals actors, que són l'administració, les patronals i, com no, els sindicats. I nosaltres ens ho creiem perquè tenim un repte endavant, i sobretot en aquesta ciutat, perquè no podem només viure d'un sector. La ciutat de Barcelona no pot definir-se únicament com una ciutat turística, no pot definir-se només com aquella ciutat que feia textil, no pot definir-se només, sinó que ha d'obrir el seu ventall a totes les possibilitats que existeixen. I l'única manera d'obrir-la és parlant de qualitat en l'ocupació. No podem permetre, i ho deien els companys Ramon i Mariana, no podem permetre que s'esgar a determinats sectors de la societat nostra només per determinats treballs de baixa qualificació o que són els de serveis per la ciutadania, com poden ser els cuidados dels grans, etc. No, això s'ha de definir i s'ha de contemplar amb un futur. I no podem anar sempre a correcuita. Un dels problemes més grans que hem tingut en la nostra societat és que posem els paràmetres de solució quan tenim el problema. I potser sou vosaltres, tant l'ITFO com Barcelona Activa, qui estigueu donant més exemple de que poseu solucions avançant-vos als problemes, que és el que tindrien que fer tota la societat. Per tant, des de l'UGT de Catalunya continuarem respaldant la BOC, continuarem respaldant els companys i companyes que han participat aquí avui amb nosaltres, i donar-vos a totes que esteu aquí presents les gràcies perquè heu perdut o no un parell d'hores de la vostra vida i us estem molt agraïts. Gràcies i que tingueu bona tornada.